Què tal? Benvinguts. Des del Teatre Municipal de Roses us donem la benvinguda al debat que avui celebrarem i que durarà aproximadament uns 110 minuts amb els caps de llista de la circumscripció de Girona a les eleccions al Parlament de Catalunya del proper 12 de maig. Per tant, des d'aquí volem saludar els espectadors de les diferents televisions que emeten aquest debat. Entre d'altres, Empordà Televisió, Canal 10, també Televisió Costa Brava, també Televisió La Selva i Banyoles Televisió. És un programa que, malgrat la difusió, doncs, pràcticament es pot veure a totes les comarques gironines. Per tant, és el tema que volem pactar. Quan vostès vagin a votar el proper diumenge, sobretot si ho fan a circumscripció de Girona i agafin la papereta, el nom que veuran el primer de la llista segurament serà una d'aquestes persones, un d'aquests noms estarà aquest vespre avui a la sala. I per tant volíem que coneguessin també qui són els caps de llista, en aquest cas, de la circumscripció de Girona. Però en comptes de fer nosaltres la presentació, el que hem demanat o hem demanat als candidats, i amb ells ho hem pactat, és que es presentin ells mateixos. Per tant, començarem, sí que hem fet un sorteig previ, per tant començarem amb cadascú d'ells i després us explicarem també quina és la dinàmica del programa. Seran en total 5 blocs, l'últim és el minut d'or, en el que cadascú dels candidats demanarà el vot a cadascú de vostès. La primera part és on ells faran una autopresentació i després tindrem 3 blocs en els quals parlarem una mica de diferents temes. Tindrem fins a 3 blocs genèrics. En el primer també, a banda de l'autopresentació de cadascú dels candidats, també els hem demanat que ens expliquin una mica per què han triat aquest claim, aquest lema de cadascú de la seva campanya. Per tant, de cada candidat veurem el seu cartell electoral, aquell que ja estem veient tots al carrer, penjat de les faroles i de diferents elements arquitectònics, però que ens expliquin una mica quin és el motiu d'aquest lema que il·lustra cadascun dels cartells de la campanya electoral. I comencem per l'autopresentació, per l'Alberto Terrades, de Vox. Què tal? Molt bona tarda. Moltes gràcies per donar-nos a veure en aquest debat que ens ha dirigit a tots els gironins. Jo me llamo Alberto Terrades, tengo 27 años, más joven aquí presente, y vengo del mundo de la empresa. Yo he trabajado siempre en el mundo de las exportaciones. Sin embargo, en aquellos años más oscuros, en aquellos años donde el separatismo era más violento, que estaba quemando las calles, cuando se empezaban a romper las familias, se empezó a generar esa crispación, social, yo quise dar un paso al frente y quise participar en política. Vi Vox la herramienta idónea, la herramienta necesaria, como tantos otros españoles lo vimos, para defender España, para defender unos valores que ya no estaban representados en política, y por eso me presento a estas elecciones, para que en el Parlamento de Cataluña vuelva a tener representación en el sentido de la unidad nacional, del amor a la familia y el respeto a nuestra identidad y tradición. Es el torn de la autopresentació del candidat del Partit Popular de Catalunya, Jaume Veray. Doncs moltes gràcies. Doncs jo sóc Jaume Veray, tinc 56 anys, sóc nascut a Girona, casat amb 2 filles i enamorat de les comarques gironines. Fins a arribar aquí he treballat com a autònom en el món de l'esport i en el món de la seguretat. I em presento perquè des de fa molt de temps tinc el cuc de la política a dintre i m'agrada, sobretot, defensar i ajudar a la gent de les meves comarques. El tercer lloc, en aquest cas, de les autopresentacions és per en Dani Cornellà, de la CUP. Moltes gràcies. Jo sóc en Dani Cornellà, veí de Celrà, del qual he estat alcalde durant 8 anys. Participo en moltíssimes entitats culturals, polítiques, socials, del municipi o nacionals, i sóc un enamorat de comarques gironines i dels països catalans, des dels Pirineus fins a la Costa Brava, i bé, també sóc pare d'un nen i amant dels animals i de la vida. Salvador Vergés, candidat de Junts. Bon vespre i moltes gràcies. Jo sóc en Salvador Vergés i Tejero, de la Vall d'en Bas, pare de 3 criatures. Sóc enginyer de camins i després de 10 anys d'exercir la professió vaig decidir incorporar-me com a jove agricultor a casa, al Mas La Carrera, on som pagesos ramaders, i vaig crear la meva empresa agroalimentària. Després d'anys d'activisme independentista i de treball a l'empresa, vaig decidir fa 3 anys fer el pas a la política i he estat aquesta legislatura diputat de Junts per Catalunya, portaveu en temes d'agricultura, medi i esports. Un altre convidat en el debat de comarques gironines, en aquest cas per Comuns, Eloi Badia. Doncs jo sóc l'Eloi, sóc enginyer industrial, visc a Girona, també sóc pare. Jo vaig començar en la política a través de la cooperació internacional, segueixo pensant que un món més just és possible, i la meva estima, el meu amor per la naturalesa, doncs, va ser l'escoltisme.
Vaig implicar diferents plataformes, Aigües Vida, Aturem el fracking, a la xarxa social energètica, i actualment soc diputat al Congrés. He estat també 8 anys a l'Ajuntament de Barcelona, des del que vaig impulsar la creació d'una empresa pública d'energia, també l'acord de la taula del Ter, i jo, igual que el Futbol Club Girona, a qui vull agrair, doncs, vull felicitar per aquests resultats, crec molt en l'equip, i en l'equip dels comuns també hi trobareu l'Anna, que és una jove de Salt, que a més a més està vinculada als moviments estudiantils, hi trobareu el Jordi de Sant Feliu, vinculat al dret a l'habitatge, també hi trobareu la Selma, de Palafrugell, que és un activista antiracista, hi trobareu el Víctor, un defensor del transport públic de Blanes, hi trobareu la Clàudia, un activista LGTBI de l'Escala, o hi trobareu el Raül d'Olot, un d'aquells que recuperen la nostra memòria històrica. Del PSC està Sílvia Paneque. Sí, molt bona tarda. Efectivament, Sílvia Paneque, sóc qui encapçalo la llista dels socialistes per comarques gironines. Sóc mare de 3 fills, jo diria que això és allò que millor em defineix. Vaig estudiar Ciències Químiques a la Universitat de Girona, vaig fer un màster de Direcció Tècnica d'Empreses i m'he dedicat durant molts anys a l'indústria del suro, no? Una indústria, doncs, molt vinculada precisament a comarques gironines. Em vaig endinsar en el món de la política, o com a mi m'agrada més definir-ho, del servei públic, per tradició familiar. Provinc d'una família vinculada a la lluita de la transició, una família d'esquerres, i per tant jo diria que ho portava a la sang. I soc portaveu de socialistes a l'Ajuntament de Girona, la meva ciutat, i aquests 3 anys he estat diputada especialitzada o seguint sobretot els temes d'acció climàtica. D'Esquerra Republicana de Catalunya, Laia Canyigueral. Molt bon vespre, em dic Laia Canyigueral i Oliver, tinc 43 anys i sóc de Cassà de la Selva, però ja fa més de 15 anys que visc a Girona amb la meva parella i els meus 2 fills. De professió, jo sóc sociòloga i de fet sempre he treballat en l'àmbit social. He treballat a l'Institut Català de les Dones, a l'Institut Català de l'Acolliment i l'Adopció, perquè a joventut sempre m'ha apassionat treballar per intentar millorar el meu entorn. I de fet, també quan he estat a la universitat he estat en moviments estudiantils i quan he començat a treballar, doncs, he sigut delegada de sindical. Per tant, el meu pas a la política és un pas natural per intentar aconseguir canviar des de les institucions, aconseguir fer avançar el país i les meves comarques. Per això, doncs, aquests últims 3 anys he estat delegada del govern a Girona i ara em presento de cap de llista d'Esquerra Republicana a Girona per fer continuar avançant les comarques gironines. I per Ciutadans, Héctor Amelló. Entré en política en el año 2011-2012, eran unos tiempos de crisis, unos tiempos difíciles para todos, y lo hice principalmente por 2 motivos. Estábamos muchas personas que queríamos transformar España, queríamos una Cataluña más próspera, pero también queríamos, sobre todo, combatir al bipartidismo, ese bipartidismo corrupto que estaba arruinando completamente a España. Pero había otro motivo principal también para que quisiese entrar en política y dar ese paso adelante, que precisamente era plantar cara a un nacionalismo que al final terminó dando un golpe de Estado pocos años después. Y casi lo conseguimos, casi lo conseguimos. Ese sueño de transformación de España, ese sueño de darle, de plantar batalla al nacionalismo, estuvo muy presente en el año 2017, y todavía sigue vivo y está aquí. Soy Héctor Amelló, soy el candidato de Ciudadanos aquí en las comarcas gironinas, soy padre de una niña desde hace 6 meses, estoy felizmente casado y vengo del mundo de la empresa, he sido profesional del marketing y de la comunicación y me presento precisamente para eso, para transformar España, para seguir consiguiendo una Cataluña muchísimo mejor y para plantarle cara al nacionalismo aquí en estas tierras tan complicadas como son las comarcas gironinas. Doncs ja coneixeu els candidats, els programes els coneixerem a continuació perquè tenim tot el debat per davant, però al mig hi ha el claim és el que es coneix com el lema que ha triat cadascun dels partits. Els hem demanat que d'alguna forma, si ells s'identifiquen amb unes sigles, també s'identifiquen amb el lema, que és el que veiem a tot arreu durant la campanya electoral. Per tant, ens hem demanat que ens expliquin una mica què vol dir, no que ens expliquin el programa electoral sencer, que ja ho desenvoluparem a continuació, sinó que ens expliquin quin és el posicionament de cadascun dels lemes d'aquests cartells electorals. Y repetimos el torn un altre cop, per tant, comencem per Vox. Pues nuestro lema es en defensa propia, porque es a eso lo que nos presentamos a estas elecciones, a defender lo que de verdad importa. Nos presentamos para defender la seguridad y la identidad de nuestros barrios, que hemos visto como durante los últimos años, debido a la inmigración ilegal que han fomentado unos y otros y las políticas tolerantes con la delincuencia, se han convertido en lugares menos habitables, donde ya no nos sentimos seguros, que ya no sentimos nuestros.
Nos dijeron que ese multiculturalismo venía a enriquecer nuestra sociedad, pero la realidad es que ese multiculturalismo que unos y otros nos han impuesto ha transformado nuestros barrios en suburbios tercermundistas y nosotros queremos recuperar esos barrios de siempre. Nos presentamos en defensa de la propiedad privada que está tan atacada por el gobierno de la Generalitat, porque no es casualidad que de todas las ocupaciones que tienen lugar en España, la mitad sean aquí en Cataluña. Es porque los distintos gobiernos, separatistas y socialistas, han protegido más al ocupa que al propietario de la vivienda. Y esto no es una cuestión de ricos, porque la mayoría de las ocupaciones ilegales de vivienda tienen lugar en barrios humildes. Y no solo afecta a la familia que se le ha quitado la casa, afecta también a toda la comunidad de vecinos. Y si podríamos hablar con los vecinos de la Marca de Lam, que tienen en Figueras, que tienen que convivir en una casa que está totalmente ocupada, no una casa, no un bloque, una calle totalmente tomada por los ocupas. Nosotros queremos cambiar esta situación. Y nos presentamos también para defender unos servicios públicos de calidad frente a unos y otros que durante tantos años que nos han gobernado, lo único que les ha preocupado es proteger sus intereses políticos, apuntalar su posición en el gobierno, sus chiringuitos y demás, descuidando a los catalanes de a pie, descuidando especialmente a las familias más humildes que necesitan del gobierno de la Generalitat. Moltíssimes gràcies, Albert Terrades. Ha estat aquest posicionament per part de Vox, però hi ha un altre posicionament, en aquest cas, en el cartell electoral del Partit Popular, que ens explicarà Jaume Veray. Molt bé, doncs sí, nosaltres portem en el cartell dos lemes. El primer és, volem una Catalunya de primera, volem una Girona de primera, i el segon, el teu vot ho canvia tot. I ho explico una mica. En els últims 10 anys hem perdut una dècada, hem perdut 10 anys. El procés polític ens ha portat a un desastre, segons nosaltres. Els socialistes i els independentistes ens han portat decadència a Catalunya, decadència a Girona. I es pot traslladar fàcilment. Ningú viu millor avui que fa 10 anys. No tenim, després en parlarem, però no tenim el Trueta. Ens queda un solar, això sí, durant 10 anys ens hem aconseguit posar d'acord on el farem. Però no tenim projecte, no tenim calendari, tenim llistes d'espera que pugen. Seguim sent la província amb més barracons educatius de Catalunya. Tenim, o hem tingut, una mala gestió de l'aigua i aquí, precisament, a comarques gironines, ho patim. A Espanya, el 40% de les ocupacions que es realitzen a Espanya es realitzen a Catalunya. Per tant, la seguretat, la criminalitat ha pujat. I no ho dic jo, ho diuen els índexs del Ministeri de l'Interior. Ha pujat un 57% més que la resta d'Espanya. Tenim un problema amb l'habitatge, i suposo que anirem parlant, perquè no es tracta de parlar aquí de tot, però tenim un problema amb l'habitatge, tenim un problema amb les llistes d'espera, tenim un problema amb els metges i infermeres que marxen de la nostra ciutat, de la nostra província. Això no és una Catalunya primera, això és una Catalunya tercera, us ho acabo de dir. I per què volem? Per què diguem que el vostre vot ho canvia tot? Perquè un vot al Partit Popular canvia, fa que puguem reduir barracons, podem reduir impostos, els diners, som els que pensem que els diners estan més bé a la butxaca que no a l'administració, a la butxaca als veïns. I per tant, si voleu o si es vol que millori la seguretat, que els ocupes siguin desallotjats en 24 hores, tot això és el que us proposem. Per tant, el vostre vot, per això diem que el vot ho canvia tot per fer una Catalunya de primera. Moltes gràcies, senyor Veray. Dani Cornellà, de la CUP, ens explica el seu lema? Sí, nosaltres aquesta vegada hem presentat el lema Defensem la Terra, un altre país és possible. Aquest primer lema, on defensem la Terra, ve de moltes lluites de fa molts anys que representen el nostre partit, que representen dècades i dècades de persones que han lluitat per defensar el territori, per defensar la llengua, per defensar el dret a l'habitatge, per defensar moltíssimes lluites de la sanitat, de l'educació. Un Defensem la Terra que a dia d'avui mira cap al futur. Un Defensem la Terra que el que busquem és canviar les dinàmiques d'aquesta darrera legislatura i l'anterior que ens han anat fent retrocedint com a país. Unes dinàmiques negatives des del 2017. Un Defensem la Terra de tornar a aquell procés, a aquella consulta del 2015, a aquell 1 d'octubre, a aquell 3 d'octubre, aquella lluita compartida entre els veïns i les veïnes d'aquest país i els partits polítics i les entitats per avançar amb el dret nacional, per avançar cap a la independència, però alhora
fent lleis des del Parlament molt avançades, molt millors que qualsevol llei progressista del govern espanyol, i sempre aquestes lleis pensant en millorar la qualitat de vida de la nostra ciutadania. I és per això que nosaltres proposem que un altre país és possible. Portem dècades d'uns governs i d'altres, i la realitat que ens trobem és una triple crisi. Per poder-la superar, ara toca construir aquest altre país, i això vol dir lluitar pels drets essencials, pels drets més bàsics, posar els diners per revertir les retallades, perquè aquest país es basi en les igualtats i lluiti contra les desigualtats i doni oportunitats a tothom. Per un país, doncs, que torni a avançar en clau nacional, un país que torni a avançar cap a la independència, que deixi de mirar cap a Madrid amb pactes per fer presidents o per fer pressupostos, i que torni a mirar cap a Catalunya, cap a la seva gent, cap als problemes reals que estem patint al dia a dia, i que tornem a avançar conjuntament tots, partits, entitats socials i ciutadania, per fer aquest altre país. Moltíssimes gràcies. Salvador Vergés, ens explica el lema de Junts, en aquest cas, la campanya d'aquest any. Sí, en aquest cas nosaltres tenim quatre lemes. Un és: Catalunya necessita fer-se respectar, Catalunya necessita viure en català, Catalunya necessita lideratge i Catalunya necessita, en definitiva, la independència. És evident que a Catalunya hem tocat fons en molts temes. Tenim unes llistes d'espera en sanitat que són absolutament insostenibles, hi ha hagut un retrocés evident de la llengua, tenim els pitjors informes PISA i pitjors informes de competències bàsiques en educació, tenim problemes amb multireincidència, en habitatge, en pagesia, en energia, en aigua, en burocràcia. Per tant, tenim problemes més enllà del que és una gestió del dia a dia, i és evident que el que cal és aixecar el país. I per aixecar el país nosaltres posem sobre la taula un bon govern, un programa farcit de mesures molt executives, després en podem desglosar algunes, i aquestes mesures el que fan és posar el ciutadà al centre, no ofegar-lo de burocràcia, posar també la llengua al centre, i són tot àmbits en els quals, si nosaltres no tinguéssim l'espoli fiscal que porten dècades perpetrant els veïns que tinc esquerra i dreta d'aquest tamboret des de l'estat espanyol, evidentment les podríem gestionar al nivell màxim que ens mereixem, no? El nivell que realment podríem gestionar si tinguéssim un país independent, que és allò pel qual lluitem. I per revertir tot aquest espoli de recursos, però també de competències, d'inversions, de cost d'oportunitat, evidentment fa falta, com deien en un dels claims, fa falta lideratge. I aquest lideratge de cap manera el podrà exercir mai el senyor Illa, aquest lideratge, perquè ara ja és només cosa de dos aquestes eleccions, aquest lideratge. Qui l'encarna és el president Puigdemont, que ha demostrat durant quasi bé ja 7 anys a l'exili, el que vol dir tractar de tu a tu l'estat espanyol, aconseguint en una negociació amb majúscules rèdits tangibles que podem avui gaudir gràcies a la seva entrega. I ell ara el que ens proposa és una tornada al país en unes eleccions que són absolutament històriques, i per tant el que correspon és que li fem confiança, que votem el president Puigdemont perquè la seva tornada no sigui en va, sinó, com ell ens demana i ell vol, sigui la tornada del bon govern i de la represa de l'embat nacional. Eloi Badia, de Comuns, quin és el vostre lema? El nostre lema és la Catalunya que ve. De fet, és la Catalunya dels fets i no de les paraules, la de la política útil, la dels avenços reals. Sabem que hi ha molta gent que està desmotivada en aquestes eleccions i n'està farta d'uns polítics que prometen molt, però a l'hora de la veritat fan molt poc. Però aquest no és el nostre cas. De fet, nosaltres ens presentem a aquestes eleccions amb molta feina feta i, per tant, com deia, els fets i no les paraules. Som els que hem pujat els impostos a la banca, a les grans elèctriques i a les grans fortunes, i els hem baixat a la classe treballadora. Som els de la reforma laboral, el que ha fet que augmentessin els contractes indefinits un 200% i eliminéssim la temporalitat. Som els que hem pujat el salari mínim, de 700 euros a 1.134. D'això se'n beneficien 300.000 catalans i catalanes. Som els que augmentem les pensions amb 100 euros al mes, que ajuden a 110.000 gironins i gironines. Som els que limitem el preu del lloguer i apostem pel transport públic gratuït. Els que hem portat els permisos de paternitat i maternitat a les 16 setmanes, però volem arribar fins a les 20. Som els de la llei dels drets de les persones LGTBI, també la llei del només sí és sí, per posar el consentiment en el centre. Els de la llei de l'eutanàsia, per poder morir dignament. Els que diem no
a la tauromàtica, perquè no acceptem la tortura animal. Els de la Llei de Memòria Democràtica, els que defensem el català arreu i l'hem portat al Congrés. Els dels indults i també els de l'amnistia. Els que creiem que calen fer traspassos, com el de Rodalies i molts més. Els que apostem per un nou finançament per Catalunya i els que mai hem renunciat al dret a decidir. Els comuns som els que fem allò que diem. Els que quan estem en un govern fem que les coses passin. Som els d'esquerres, però també som els que passin polítiques d'esquerres. I avui, al llarg del debat, aniré compartint diferents mesures que volem impulsar aquí a les comarques gironines per tenir la Catalunya que ve. Moltes gràcies. Sílvia Paneque, segur que coneix perfectament el seu lema del PSC, ens ho explica? Sí, tenim el lema de força per governar, però també el d'unir i servir, que hem utilitzat en la precampanya. En qualsevol cas, sense ànim d'ofendre ningú, el nostre diagnòstic d'aquests 10 últims anys és d'un desgovern absolut i de retrocés en algunes qüestions que no és que ho diguem des del Partit dels Socialistes de Catalunya, sinó que els diferents indicadors en energies renovables, en gestió de la sequera, en l'àmbit de l'educació, en les llistes d'espera, en àmbit de dependència, mostren clarament com els governs dels últims 10 anys no han estat per les qüestions que havien d'estar. I ara estem escoltant doncs, algunes promeses, política que parla de política, embats que no ens han portat enlloc, de respecte per Catalunya. Nosaltres pensem que Catalunya se la respecta quan es treballa per tornar-la a posicionar al capdavant de tots aquests àmbits que estava dient. Per tant, nosaltres parlem i fem política que parla de respostes i de persones. Què necessita aquest país? Aquest país necessita un govern seriós que governi. I això vol dir situar Catalunya altre cop al capdavant d'aquests àmbits que he anat anomenant. Vol dir treballar pel conjunt de la ciutadania. He sentit també alguns discursos de confrontació i fins i tot de malparlant de Catalunya d'una part dels catalans i catalanes. Jo no entenc com es pot pretendre governar aquest país doncs amb algunes expressions que he sentit aquí per part d'alguns representants cap als seus conciutadans. Per tant, treball pel conjunt de la ciutadania, que és quan hem aconseguit les màximes consecucions. Quan Catalunya ha avançat i ha avançat doncs, a fites que ens han projectat cap a l'exterior, ha estat quan hem trobat projectes per treballar de manera conjunta, braç a braç. Per tant, demanem aquesta força per governar, perquè fa 3 anys la nostra ja va ser l'opció escollida pels catalans i catalanes de manera majoritària, però vàrem veure com per un pacte de forces independentistes es continuava doncs, amb aquest desgovern. I el que demanem és una confiança majoritària perquè aquesta vegada sí puguem encetar una nova etapa per Catalunya. Moltíssimes gràcies. Ja veieu com dona de si aquest lema que cada partit ha triat per iniciar la campanya electoral. És el torn d'Esquerra Republicana de Catalunya, Laia Canyigral. Endavant. El nostre lema és al costat de la gent, al costat de Catalunya i jo també afegiria al costat de les comarques gironines. Al costat de la gent no només ho diem en campanya, sinó que ho hem estat demostrant aquests últims 3 anys que hem liderat el govern de la Generalitat. I aquí, a part de propostes de futur, també tenim xifres, dades que avalen el que hem estat fent. Tenim més personal sanitari que mai. Per tant, hem aconseguit reduir les llistes d'espera un 30% en 3 anys. Tenim molta feina a fer i per això encara demanem més força. Tenim més mestres que mai en el moment que tenim menys alumnes. Nosaltres hem decidit apostar i introduir més mestres en el sistema educatiu perquè volem millors resultats i això vol dir rebaixar les ràtios i que cada mestre tingui més temps, pugui fer un treball més personalitzat amb cada un dels alumnes. Tenim la taxa d'atur més baixa dels últims 15 anys i tenim més gent treballant que mai a la història. Això són dades, són xifres, són fets, perquè nosaltres no només parlem en campanya, sinó que després treballem, ens arremanguem i treballem per fer avançar el país. L'I2 gratuït, que ara volem fer extensiu del 0 als 3 anys. Per tant, nosaltres aquí estem al costat de la gent, però al mateix temps que estem al costat de la gent millorant les seves condicions de vida, millorant la seva qualitat, també estem al costat del país, perquè fa 93 anys que estem defensant el país, que estem lluitant per la seva llibertat i ho hem demostrat. Hem liderat l'estratègia independentista, hem aconseguit els indults, hem aconseguit modificar el codi penal, hem aconseguit l'amnistia, perquè l'amnistia són 3 anys de feina, no 3 setmanes, i ara posem sobre la taula el finançament singular i el referèndum, perquè el referèndum és la manera
bandera que defensen el 80% dels catalans per resoldre el conflicte polític i demanem que ningú tingui por a votar, que ningú tingui por a les urnes. Moltíssimes gràcies. I per últim, Ciutadans, per ordre d'intervenció, perquè em presenti quin és el seu lema. Muchas gracias. Creo que nuestro lema es el más claro absolutamente de todos y el que habla directamente a los ciudadanos. Nosotros lo tenemos muy claro. Nuestro lema de campaña es Deténnos. Es un cartel hecho con inteligencia artificial y que significa pues, un pacto, un abrazo entre el señor Puigdemont y el señor Sánchez. Un pacto que, si no lo detenemos, puede volver a suceder a partir del 13 de mayo. ¿Qué está sucediendo en España? Pues que el señor Sánchez, por 7 votos, lo que está haciendo es degradar precisamente el sistema democrático español. Está poniendo en tela de juicio la justicia, está poniendo en tela de juicio nuestra democracia y está entregando nuestra democracia precisamente a aquellos que hace unos años dieron un golpe de Estado aquí en Cataluña. Y nosotros lo que proponemos es precisamente que con los votos hay que detener al señor Sánchez y al señor Illa para que no gobiernen ni España ni que gobiernen en Cataluña. Pero por otra parte también tenemos que ser muy claros. También hay que detener al señor Puigdemont. El señor Puigdemont tiene unas cuentas pendientes con la justicia, tiene unas cuentas pendientes que tendrá que dar cuenta en algún momento aquí en España, y eso es lo que nosotros proponemos también. No solamente detenerlo con los votos en este caso, sino también detenerlo con la acción de la justicia. No podemos continuar otros 13 o 14 años con la situación actual de Cataluña. Aquellos que han roto la convivencia, aquellos que han despreciado a la más de la mitad de los catalanes, aquellos que se han saltado las leyes, aquellos que no han escuchado, aquellos catalanes que hablan, que nos expresamos en castellano, que nuestra lengua materna es en el castellano, aquellos que nos han señalado y no nos permiten estudiar en castellano en las escuelas, pues no pueden gobernar Cataluña, evidentemente, pero tampoco la pueden gobernar presidentes como estuvo en su momento el señor Torra, que es un presidente que profirió insultos racistas contra la más de la mitad de los catalanes cuando los llamaba precisamente bestias. Todo esto hay que ponerle fin y no es momento de pasar página, como dice el PSC, sino lo que hay que hacer es cambiar de libro. Hay que terminar este libro y empezar un libro nuevo, una nueva Cataluña para todos los catalanes, abierta para todos. I això és el que nosaltres estem proponint en aquesta campanya. Gràcies, Héctor Amalló. Hem conegut els candidats, hem conegut, i a més ens han explicat perfectament els lemes de cadascun dels partits. Ara és el moment d'entrar en debat i parlar dels diferents temes i les diferents propostes electorals. És el moment d'entrar en el primer dels debats, d'entrar plenament amb el debat. En aquest primer bloc de temes, ja sí que evidentment podrem parlar entre tots, parlarem de, o us proposem parlar d'economia, de polítiques socials i de drets civils. Això vol dir, no vol dir que agafeu exactament els temes que jo enumeraré, però sí que són idees, que podem parlar i hauríem de parlar d'impostos, que hauríem de parlar del concert econòmic, si val la pena o creieu o aposteu per un concert econòmic com el d'Euskadi, d'emprenedoria i també d'ocupació, si teniu propostes al respecte, d'habitatge, és el moment de parlar d'habitatge, de quines són les diferents propostes dels vostres partits, i també, per què no, de política lingüística i d'immigració. Són algunes idees que us trasllado perquè a partir d'aquí comenceu el debat i en principi l'exposició. En principi hi ha un primer minut per saber el posicionament de cada partit en alguns d'aquests temes i després ja entrem en debat. També hem fet un altre sorteig, evidentment, d'intervenció per aquest bloc i en aquest cas l'inaugura en Jaume Veray del Partit Popular. Doncs moltes gràcies. Nosaltres pensem que no hi ha millor política social que aquella que permet crear llocs de feina, que la gent se senti segura, que la gent no vagi escanyada fins a final de mes. I aquí podem parlar de molts temes, d'habitatge, de com es pot accedir a un habitatge o no. Però un dels temes que ens ocupa més i ens preocupa més és que Catalunya és la comunitat que paguem impostos més alts de tot l'Estat. Paguem els trams autonòmics de l'IRPF més alts, paguem l'impost de successions, però a més tenim 15 impostos propis, que alguns d'ells només es cobren a Catalunya, el CO2, l'impost del CO2, les begudes ensucrades, el cànon de l'aigua. Tenim una burocràcia que ofega les nostres empreses i els autònoms. I tot això, nosaltres el que volem és proposar l'eliminació de l'impost de successions, rebaixar l'impost de transmissions patrimonials, ajudar els joves a l'habitatge, a arribar a l'habitatge, i, entre altres coses, reduir els ens autònoms i les ambaixades per poder dedicar diners també a la finançació de l'educació del 0,3%. Irem parlant de més coses després. Evidentment. És el torn de Comuns, amb Eloi Badia, per fer una primera aproximació. Doncs mira, la setmana passada coneixíem un informe del tercer sector demolidor perquè deia que en els últims 10 anys
la pobresa s'havia estancat. 10 anys de governs de Junts i Esquerra Republicana situa que una de cada 4 persones està en risc de patir pobresa severa i que la principal causa de desigualtat era l'habitatge. I la principal causa de desigualtat és l'habitatge perquè en aquests 10 anys els governs de Junts i Esquerra Republicana no han fet, no han acabat ni un sol habitatge públic a comarques gironines, no n'han fet ni un. Jo avui he intentat llogar un pis aquí a Roses, he entrat en un portal i m'he trobat 16 anuncis de lloguer. 9 eren de temporada i els altres 7, si fèiem la mitja, valien 1.000 euros, més de 1.000 euros. Però clar, és que Roses té 5.000 habitatges d'ús turístic i 7.000 habitatges buits. I això que passa a Roses, que m'he trobat avui, passa a molts pobles i ciutats de comarques gironines. De fet, comarques gironines tenen 43.000 habitatges d'ús turístic i 70.000 pisos buits. Per tant, el parc està construït, el parc hi és. El que no podem és accedir-hi, no podem tenir dret a l'habitatge. No? I per tant, la mesura que proposem és recuperar aquests 110.000 habitatges perquè tornin a la seva funció social, perquè puguem iniciar projectes de vida. Una primera aproximació per part de Junts, Salvador Vergés. Sí, nosaltres sempre hem defensat que el que cal és ajudar les empreses en el seu camí cap a augmentar la productivitat, la competitivitat, per la via del valor afegit, no pas per la via dels sous baixos, sinó per la via del valor afegit, que és la que acaba redundant realment en poder pagar uns sous més alts, que és els que necessitem, acostar-nos als sous mitjos europeus, estem molt lluny en aquest moment, i això és el que fa, òbviament, que puguem accedir millor a un problema greu que tenim en aquest país, com és l'habitatge. Per ajudar a fer aquesta transformació, doncs, evidentment, n'he parlat abans, cal incidir, i nosaltres ho fem, i ho farem des del primer minut, en la desburocratització de l'administració, cal aplicar polítiques de formació, sobretot formació professional, cal ajudar amb innovació i cal creure molt en la iniciativa privada, en la col·laboració público-privada. Pel que fa a habitatge, jo diria que precisament els qui no han de treure pit són el Partit Socialista i Esquerra Republicana, que van aprovar una llei de la vivienda que s'ha demostrat ja que té l'efecte contrari al que es perseguia i que nosaltres, a més, com que trepitja competències catalanes, la vam portar al Tribunal Constitucional. Nosaltres, davant d'això, el que fem són ajuts als joves, ajuts a l'adquisició de primer habitatge, reclamar, que també el Partit Socialista aquí tindria molt a dir i no fa res, el poder portar cap aquí els 3.000 habitatges de la Sareb que siguin de la Generalitat de Catalunya i que es puguin posar al mercat, també els recursos per, si cal, rehabilitar-los, i més mesures per poder posar parc públic d'habitatge, en concret 1.500 habitatges a nivell de tot Catalunya, de manera que puguem facilitar l'accés dels joves a l'emancipació. En fiscalitat, també... Jo recordo que el temps va passar, no ho dic, per si ho vol deixar per després. Sí. Evidentment són vostès els que poden gestionar el seu temps, i així ho han de fer, però jo els recordo que hi ha un temps limitat, lamentablement, perquè són els que són i el temps és el que és. És el torn de Vox, d'Alberto Terrades. Jo en aquest bloc em voldria comprometre amb els joves de Catalunya. I m'agradaria que ho fessin també tots vostès aquí davant dels gironins que ens estan escoltant. Perquè governs socialistes i separatistes molts cops s'emplenen la boca dient dels joves, hem d'ajudar els joves, hem de fer... Però no han fet res en aquests últims anys. I els diré una cosa, els joves no volem res de l'altre món, no volem res estrany. Volem el mateix que van tenir els nostres pares. Volem el mateix que van tenir els nostres avis abans que nosaltres. Els joves volem accedir a una feina amb un sou digne, una feina estable. El que volem és poder prosperar. Però què ha passat aquests anys? I ho deia el senyor Cornellà, hem de tornar al procés. Doncs no, senyors de la CUP, prou ja. Ja hem viscut prou procés, ja hem vist prou divisió, ja hem vist com han marxat més de 9.000 empreses del nostre territori, ja han perdut prou oportunitats a Catalunya. Els joves el que volem és prosperar, el que volem és tirar endavant. Els joves no volem viure de subsidis. Els joves volem una feina i no ens conformem amb paguetes. Els joves volem ser propietaris d'una llar. Actualment, només un 17% dels joves ha pogut emancipar-se, joves menors de 30 anys. Tots vostès, quan tenien la meva edat, molt probablement van poder accedir a una vivenda, un habitatge, es van poder comprar una casa en propietat. Això avui en dia és un somni d'una altra època. I vostè el que proposa és expropiar les cases als altres? No, la solució és invertir els diners en ampliar el parc de vivenda. Fan falta 200.000 unitats de vivenda a Catalunya. No expropiar-los-hi a les altres persones. S'ha de construir. Perquè, no sé si vostè ho sap, però els catalans, la forma que tenen d'estalvi és molts cops a través
de l'habitatge, d'invertir en immobles. I no són grans fortunes, són persones normals que s'han comprat una casa i que vostè els hi vol prendre. I nosaltres això també ho volem protegir. L'únic model que han oferit als joves, les úniques oportunitats que els han ofert des dels governs de la Generalitat, és perquè marxin de Catalunya. I cada cop marxen més joves de la nostra comunitat autònoma. I què ens porten vostès? Autobusos amb menes il·legals que els regalen setmanes de vacances en hotels de luxe de la Costa Brava que nosaltres, els joves amb els nostres sous, no ens podem pagar. El que volem és donar-li la volta a aquesta situació. Els joves no ens resignem i a Vox tampoc ens resignem. I sabem que les coses es poden fer d'una altra manera i que podem tornar a recuperar aquest futur que tots vostès han pogut disfrutar quan tenien la meva edat, però que neguen els joves de la meva generació. Senyora Canyigueral, és el seu torn. Moltes gràcies. Nosaltres, el nostre model de país passa per tenir uns bons serveis públics de qualitat, més mestres, més Mossos, més personal sanitari, i al mateix temps generar un context econòmic que propicia que hi hagi més i millors feines, perquè més i millors feines també assegurem més qualitat de vida. Però a diferència d'altres, no és que ho diguem en campanya, no és que utilitzem el que caldria, sinó que hem demostrat durant 3 anys que ho fem. I per això tenim l'atur més baix dels últims 15 anys i tenim més gent treballant que mai. I com ho hem fet tot això? Doncs impulsant la taula de formació professional a les comarques gironines. Què hem fet de la mà de les 3 cambres de comerç, de PIMEC, de FOEC, dels sindicats? Això és el que hem fet. Aquesta col·laboració público-privada que altres diuen, nosaltres ja l'estem fent. I per això tenim més formació professional que mai, però a més, aquesta vegada adaptada a les necessitats del sector productiu. Tenim més exportacions que mai a la història i més inversió estrangera que mai. I hem treballat per fomentar, transformar el nostre model turístic, molt important a les comarques gironines, en un model turístic de qualitat. Un model turístic que tingui turisme tot l'any, perquè turisme de tot l'any significa també feines durant tot l'any i no només en determinats mesos. I això ho hem fet promovent un conveni conjuntament amb la Diputació que estava aparcat en un calaix des del 2016. Nosaltres l'hem tirat endavant i estem fent que tinguem uns resultats molt bons a l'aeroport de Girona, que era una infraestructura totalment desaprofitada. Tot això és el que estem fent en l'àmbit econòmic. En l'àmbit de l'habitatge, aquí també cal dir que nosaltres, a diferència d'altres, hi som. Perquè si realment hi ha alguns que el que volien era promoure l'habitatge públic, doncs jo els diria que potser era millor que en comptes d'abandonar el govern i abandonar els ciutadans i ciutadanes de Catalunya, s'haguessin quedat. Nosaltres, en poc més d'un any, hem impulsat 10.000 habitatges de lloguer social. Hem impulsat ajudes als joves i a la gent gran amb un pressupost de 48 milions d'euros. I hem impulsat també limitació dels preus del lloguer a zones tensionades, perquè nosaltres no direm què farem, sinó que estem treballant des del primer moment. Bé, és el torn, en aquest cas, després de Laia Canyigueral, de la CUP, d'en Dani Cornellà. Quins temes voleu abordar en aquest bloc? Sí, nosaltres el que també volem posar sobre la taula, més enllà de més de tot, que sembla que va tan bé el país, és que la majoria de la població, 48%, afirma no arribar a final de mes. I aquesta sí que és una xifra preocupant. Una xifra preocupant perquè la gent té problemes per pagar l'habitatge, té problemes per pagar una alimentació sana, té els sous congelats des de fa moltíssims anys o amb increments mínims, mentre els preus de tot, amb la inflació, han anat pujant i aquí no s'han fet bones polítiques ni aquí ni a l'Estat. De fet, els darrers anys, uns 400.000 joves han abandonat el nostre país per buscar oportunitats que aquí no troben, perquè quan aquí precisament es decideix apostar pel model turístic, de fet, el turisme de masses, que és el que estem patint a comarques gironines, però també a la resta del país, què es crea? Què s'ha creat? Un mercat laboral de precarietat i temporalitat. Un mercat laboral que porta la gent a la pobresa i genera moltes més desigualtats. I quan l'administració només posa quasi tots els ous a la mateixa cistella, ens trobem davant d'aquesta realitat. Actualment, 43.000 pisos ja són només d'ús turístic. Han desaparegut del mercat pels nostres veïns i veïnes, alhora que hem vist com augmentaven els preus dels lloguers i de les vendes.
Aquests 43.000 pisos s'han de regular des de Catalunya i s'ha de regular d'una manera que tornin al mercat pels nostres veïns i veïnes, perquè se'ls està expulsant dels seus municipis i ciutats perquè no hi ha pisos i perquè no poden pagar els preus que es demanen. I això és fent política d'habitatge que no s'ha fet en dècades, ni aquest govern ni els anteriors. No s'ha fet, no s'ha aconseguit tenir una borsa d'habitatge públic digna com a país. El que nosaltres apostem clarament és per la reindustrialització, per crear llocs de treball dignes i estables perquè la gent, els nostres joves, no marxin i tinguin un futur garantit, alhora que donar suport a la pagesia. Com també hem vist que amb les polítiques de les darreres dècades han passat de 400.000 explotacions petites, no, de 200.000 petites i mitjanes explotacions a 40.000 a l'actualitat. Això són males polítiques que s'han fet, no d'ara, venen de lluny. I aquí el que cal és tots aquests sectors tornar-los a posar on els toca, amb unes bones polítiques de part de la Generalitat. Jo sóc conscient que realment podem donar poc temps perquè sou 8 candidats i el temps és el que és. Evidentment, vosaltres ja teniu el vostre temps, però alguns esteu deixant poc temps per després tenir una segona ronda, però evidentment sou lliures de fer aquesta gestió, faltaria més. Us recordem que estem dins del bloc d'Economia, Polítiques Socials i Drets Civils. És el torn de la Sira Paniqui. Sí, m'agradaria aterrar una miqueta a comarques gironines, que al final les persones que ens escolten jo crec que és allò que els interessa. La pandèmia jo crec que ens va ensenyar que a comarques gironines tenim un motor econòmic molt potent, que és el del turisme i els serveis, que probablement, segur, aquests anys no ha sentit que el govern estava al seu costat. De fet, va patir, com cap altre sector econòmic, les conseqüències negatives de la pandèmia, però això també ens va ensenyar que la nostra economia s'ha de diversificar i en aquest sentit la nostra proposta és de reindustrialitzar en clau sostenible, verda, la nostra economia. I això significa parlar d'energies renovables. En aquests moments, si Catalunya està a la cua d'energies renovables de tot el seu entorn, estem aproximadament a un 15% de contribució quan tot el nostre entorn està a més de 50, a comarques gironines estem a la cua de la cua. I això és clarament una pèrdua d'oportunitats en termes de pes industrial a la nostra economia. I per la resta de temes, n'hi ha alguns que ens afecten, evidentment, a tots els catalans i catalanes, com pot ser l'habitatge, com pot ser l'educació, però que tenen algunes casuístiques també molt específiques de la nostra demarcació. En termes d'educació, per exemple, vull recordar que som la demarcació on encara tenim més barracons amb rati d'alumnes, i es parlava de la formació professional. Haig de dir dues coses i acabaré per després tenir temps. En termes d'educació, aquí sentia algun discurs per part de la força, no?, que representa el govern, que deia volem disminuir ratios, però és que resulta que llavors quan es disminueixen el que fan és fusionar tancar escoles. Ho hem vist a la ciutat de Girona, ho hem vist a l'escola Camins de Banyoles, ho hem vist arreu de comarques gironines com es tanquen línies precisament apel·lant a que les ràtios estan massa baixes. I per l'altre costat, sobre l'FP, tenim un dèficit de 10.000 places de formació professional a Catalunya, 1.000 de les quals a comarques gironines. I després, si us sembla, parlem una miqueta d'habitatge. Doncs abans tancarem la ronda amb Ciutadans, i en aquest cas amb l'Héctor Abelló. Muchas gracias. Yo en este bloque me gustaría introducir dos temas. El primero es el tema económico. Evidentemente la Cataluña del PSOE, la Cataluña de los últimos años, esa que ha defendido Junts, esa que ha defendido Esquerra y en algunos momentos también con el soporte de la CUP desde fuera, pues precisamente ha expulsado a miles de empresas de Cataluña. Y eso ha supuesto un grave problema para todas las personas que vivimos en Cataluña, porque eso ha significado más empobrecimiento. Y esas empresas no volverán. Pero no volverán solamente por el hecho de que se crea inestabilidad política y una inestabilidad jurídica enorme que una empresa no puede asumir para hacer sus inversiones, sino también porque Cataluña en este momento no tiene un ecosistema para poder implantar una empresa con garantías aquí. Y eso significa que hemos de empezar a reducir impuestos. Para abrir una empresa en Cataluña resulta sumamente caro, pero no solamente es una cuestión de impuestos, también es una cuestión de burocracia. Abrir una empresa en Cataluña no puede costarte muchísimos meses y enfrentarte a una burocracia que al final termina aburriéndote y volviéndote loco. Necesitamos que abrir una empresa sea fácil y no sea un lastre para ningún ciudadano. Porque crear empleo, crear riqueza, tiene que ser algo sencillo. Y eso es lo que queremos. Pero también cuando hablamos de economía, yo no me quiero olvidar de las clases medias. Estamos en un contexto de muchísima inflación, dificultades para llegar a final de mes, dificultades para encontrar un trabajo, dificultades de acceso a la vivienda. Pues precisamente en Cataluña tenemos uno de los IRPFs más altos de toda España en los tramos autonómicos que a nosotros nos corresponde. Hay que deflactar este IRPF, porque precisamente
precisamente lo que va a ayudar a las familias a llegar a final de mes y a poderse enfrentar a los gastos ordinarios que tengan. Pero yo también quería hablarle de derechos civiles, y para mí eso es muy importante. Y cuando hablo de derechos civiles hablo de la educación. Miles de ciudadanos en Cataluña están privados de poder estudiar en su lengua materna, que es el castellano. Y es mi caso. La inmersión lingüística lo que está haciendo es precisamente poner trabas a aquellos que queremos estudiar en castellano en Cataluña. Y eso no puede ser. Pero no solamente que se nos pongan dificultades, es que encima, a través del gobierno también, lo que se alenta es que se nos señale, que se nos persiga, que se nos insulte. Y quiero acordarme hoy del padre de Caret, que precisamente ha tenido que poner varias denuncias, no solamente para conseguir que sus hijos puedan estudiar en castellano, que se lo agradecemos desde aquí muchísimas familias, sino que además ha visto cómo tiene que poner denuncias para poder protegerse de las amenazas que recibe. Pues eso es conculcar los derechos de los catalanes que vivimos aquí en Cataluña y queremos seguir siendo libres aquí en Cataluña. Por lo tanto, cuando hablamos de derechos civiles, también tenemos que hablar de educación y poder estudiar libremente la lengua que escojamos en Cataluña. Señor Brai. Sí, doncs jo volia aprofitar, perquè no n'he parlat abans, de parlar d'habitatge. Escoltar el cofoisme del govern actual i dels que han governat fins ara a mi em fa frisar, perquè havien promès construir molts de pisos i crec, no em voldria equivocar, que eren 85.000 els propers des del 2020 al 2025. I ja els hi vaig dir l'altre dia, veig que no, ningú ha pres la xifra. A Girona se n'han construït 199. Però a Catalunya no anem gaire més lluny. Se n'han fet 800. Per tant, jo crec que un dels problemes no és que hi hagi habitatge i que la gent la faci servir de segona residència o de pisos turístics i algú ara digui que la solució és expropiar-los o retornar-los, o sigui, que no siguin de la persona que els ha comprat, els ha pagat i els ha treballat. No, no. El problema és que no es fan habitatges en sòl públic. Això per un costat. I per l'altre, home, dir que la dada és correcta, dir que la meitat dels catalans tenen problemes per arribar a final de mes, és veritat, però el que no es pot dir després, o el que no es pot pretendre, és fer una política de mantenir els impostos i pujar els impostos. Per tant, des de la nostra formació, per ajudar el català, els catalans que no arriben a final de mes, també és important baixar els impostos. Senyor Badia. Miri, a mi m'agradaria deixar molt clar que jo crec que l'expropiació seria un error garrafal. Per tant, vostès poden intentar fer veure que jo he dit una cosa que no he dit. El que jo estic dient és que l'habitatge retorni el servei a la ciutadania i, per tant, que aquests lloguers siguin pels veïns i per les veïnes. Hi ha qui pensa com vostè que l'habitatge és per fer-hi negoci i jo crec que el que diu la Constitució, que és un dret. I, per tant, aquí no estem parlant d'expropiar ni de res. Estem dient que aquest lloguer, en primer lloc, ha de ser pels veïns i les veïnes. I m'agradaria també tocar un altre tema. De fet, en parlem, no?, que estem en els índexs més baixos d'atur a tot l'estat espanyol. Jo crec que ha estat gràcies a que hem demostrat que la prosperitat no va deslligat de millorar en la precarietat. Per tant, quan avancem amb sous menys precaris, també avancem en prosperitat. I ara fa 100 anys vam tenir la vegada la canadenca, que va aconseguir la jornada laboral de 8 hores. I nosaltres el que estem proposant, després d'haver augmentat la productivitat, després d'haver augmentat els beneficis els últims anys, és que potser és moment de reduir la jornada laboral sense reduir els salaris. I no significa treballar menys, significa treballar millor, més motivats, menys absentisme, menys conflictivitat, més satisfets, amb més autoestima, amb menys estrès, amb menys fatiga, amb més conciliació laboral, perquè passar de 5 a 4 dies és recuperar 9 anys de la nostra vida. 9 anys de la nostra vida per estar amb els que més estimem i per ser feliços. I em reservo un temps per una última intervenció. Bé, no tinc més demandes de torts. Sí, podria fer un tema. Endavant, per aquí. Sí, perquè havia deixat l'àmbit d'habitatge. És veritat que en les diferents converses que estic segura que altres candidats, però en tot cas parlo per mi, hem tingut aquests dies amb diferents sectors econòmics, socials, ciutadans i ciutadanes, una de les preocupacions que ens traslladen doncs, de les primeres és la manca d'habitatge o la problemàtica d'accés a l'habitatge de lloguer. I des del nostre punt de vista pot haver-hi moltes polítiques d'aproximació, però n'hi ha una que per nosaltres és clara, que és augmentar el parc d'habitatge públic.
I en aquest sentit tenim una eina que de fet ha aprovat el propi govern de la Generalitat actual, que és el Pla Territorial Sectorial d'Habitatge, que ens marca que comarques gironines hem de tenir un augment promig de més de 500 pisos anuals durant els propers 15 anys. I aquest és el nostre compromís, precisament, de complir-ho, perquè d'aquests 10.000 habitatges que es parla, suposo que són dades de tot Catalunya, en tot cas nosaltres a comarques gironines, jo aquest matí he estat a l'Escala i tenen sols a disposició de l'Incasòl perquè pugui actuar com a promotor i no hi ha resposta per part del govern. Per tant, les polítiques d'habitatge seran una de les primeres prioritats del nostre govern si obtenim la confiança de la ciutadania. Qui vulgui intervenir, endavant. Sí, yo quería hacer un apunte sobre precisamente la vivienda que estamos hablando. Creo que todos coincidimos que acceder a una vivienda actualmente es algo realmente complicado. Puede requerirte tranquilamente entre 40 y 60 mil euros de ahorros, cosa que no está al alcance de todo el mundo poder conseguir esos ahorros. Pero aquí tenemos una ley de vivienda del 2007 que no se ha aplicado, no se ha aplicado por ninguno de los gobiernos que ha habido. Nosotros lo que proponemos es una inversión anual de 1.000 millones en vez de desarrollar el proceso. Se pueden invertir cada año 1.000 millones en vivienda y después alcanzar ese parque público de vivienda del 15%, que lo reconoce esa ley y nadie ha hecho absolutamente nada los que han gobernado para conseguirlo. Senyor Vergés. Sí, a veure, l'espoli fiscal espanyol no és en absolut cap anècdota, aquests 22.000 milions d'euros a l'any. Nosaltres som els únics que ho tenim signat amb l'Estat, en les negociacions en majúscules que fem a Suïssa, que negociarem la reversió absoluta d'aquest espoli i si no és així, nosaltres ens hem compromès, ens comprometem a no aprovar mai cap pressupost de l'Estat espanyol. Pensem que amb aquest espoli es podrien construir 100 variants d'Olot, es podrien construir 100 dessaladores de Blanes o es podrien construir 50 campus de salut de les comarques de Girona cada any. Unes infraestructures amb les quals, per cert, nosaltres ens comprometem des del primer minut, igual com la perllongació de la C32 de Blanes a Lloret. Les infraestructures són les venes del que parlava abans del teixit econòmic i per tant aquestes infraestructures el senyor Illa faria bé de dir i explicar per què no ha desdoblat encara l'Estat espanyol la Nacional 2 o bé per què la R3 segueix sent el drama que és o per què no tenim una estació d'alta velocitat a l'aeroport, per què no s'ha desencallat tampoc la dessaladora que van dir que la pagaven i al final ha estat un crèdit, etc, etc. De fiscalitat que abans m'ha quedat pendent, nosaltres ens comprometem a eliminar l'impost de successions, a baixar l'IRPF de les rendes baixes i a baixar la fiscalitat dels beneficis reinvertits de les empreses, al mateix temps que es demanava per aquí deflactar tots els trams de l'IRPF per lluitar contra la inflació que hi ha hagut sobretot aquests dos darrers anys. Havia demanat la paraula a Dani Cornellà, de CUP. Sí, bueno, veient aquestes intervencions queda clar que això no va d'un o de l'altre perquè tenen el mateix model de país, un model que nosaltres en cap cas no compartim i que quan venen eleccions ens prometen que no aprovaran mai cap pressupost a l'Estat espanyol, també ens van prometre que no faríem mai cap president espanyol, el votarien, i ja tenim el president espanyol. Per tant, tenim uns partits supeditats a les polítiques de Madrid i que no estan mirant cap aquí, estan mirant cap allà. Nosaltres pensem que es van posar 60.000 milions d'euros públics als bancs, que retornin pisos, que aquests diners són públics, que cap dels governants de Madrid no ha fet que aquests diners retornin en forma de pisos. I això, entre això i la regulació dels pisos d'ús turístic, podríem solucionar de manera molt important el problema d'habitatge que viuen els nostres joves i les nostres famílies que es veuen expulsades dels seus barris i dels seus pobles. Moltes gràcies. Ha demanat la paraula Alberto Terrades. Sí, jo sento alguns discursos i de veritat no sé com se pot viure tant d'esquenes a la realitat dels catalans. Un de cada quatre catalans viuen el risc d'exclusió social, no arriben a final de mes, no arriben a cobrir els gastos més elementals. Diuen, hem invertit en més metges, però si Catalunya és la regió d'Espanya amb les llistes d'espera més llargues de tot Espanya, 130 dies que s'ha d'esperar un català per ser atès a la sanitat pública. Diuen, hem invertit en més mestres. Escolti'm, a Girona és la regió també de l'Estat, on hi ha més col·legis barracó que semblen més que col·legis camps de refugiats. Aquí també hi fan falta diners, però vostès, clar, no gasten mai amb allò que els importa. Ara sí, tot grans promeses, però quan arriben al govern, què és el que proposen? 300 milions d'euros per TV3, 116 milions d'euros per la Conselleria d'Igualtat, que no ha servit per res, 100 milions d'euros més per les ambaixades a l'exterior, que tampoc han servit per res. I pels catalans, què passa? Quan se'n recorden, ja no queda res a la butxaca. I expoli fiscal, el que sofrim els catalans, el que patim els catalans,
catalans per vostès. No oblideu que tenim un últim bloc en el que podreu aportar aquells temes i aquelles aportacions que en principi no han sortit durant el debat. És el torn, escassament, però segurament tindrà poder de síntesi, senyor Garay, endavant. Donar la benvinguda a Junts a l'hora de voler treure l'impost de successions, perquè es va treure gràcies a la influència del Partit Popular i ells, quan van governar, el van tornar a posar. I el senyor Torra, just quan la gent es moria en pandèmia, el va pujar. Per tant, benvinguts. I per últim, el torn de Laia Canyigueral. Molt breument, perquè aquí s'han dit coses molt greus, tergiversant les xifres, no? De què ha fet el govern independentista. Doncs bé, la mitjana de creixement econòmic anual de Catalunya està per sobre d'Espanya i està per sobre de la mitjana de la zona euro. De fet, s'han creat més llocs de treball a Catalunya que cap altre lloc de l'Estat. I si hi ha alguna cosa que frena que puguem fer més polítiques socials per al nostre país i frena l'economia, és el dèficit fiscal. 22.000 milions d'euros que se'n van a Espanya i no tornen. I per això nosaltres, des d'Esquerra Republicana, plantegem aquest finançament singular. Recaptar i gestionar tots els nostres impostos. I no ho plantegem com un input de campanya, sinó que és una proposta seriosa, treballada des de fa 2 anys i que, a més, podem implementar sense haver de canviar la Constitució i, per tant, no tindrem cap escull. Senyora Canyigueral, ja Val, porta molt... Ja continuaré després, perdó. Moltíssimes gràcies. Us demano que aquest respecte, perquè realment som una mica laxes a l'hora de... Tenim tantes propostes que costa... De... M'havia demanat la paraula per esgotar el seu temps al senyor Eloi Badia de Comerç. Doncs mira, m'agradaria també parlar d'educació, perquè ara ho dèiem, hem suspès a PISA, però aquí el problema no és que hagi suspès el govern, sinó que qui ha suspès són els nostres fills, i crec que és el pitjor llegat que podem deixar els nostres fills i filles, que és haver-los fallat en l'educació. Però l'informe PISA també deia que la concertada havia tret millor nota. I per què havia tret la concertada millor nota? Doncs perquè ara fa 10 anys el senyor Artur Mas retirava una hora de l'escola pública i avui estem recollint els fruits d'haver retirat aquella hora de l'escola pública. És per això que nosaltres proposem recuperar la 6a hora de la pública, impulsar menjadors i activitats extraescolars gratuïtes per tothom i acabar amb els 300 barracons que tenim a Girona. Pues moltíssimes gràcies. Crec que tots heu esgotat el temps convenientment i, per tant, queda esgotat també aquest bloc, tot i que si hi ha algun tema del que no hem parlat, doncs tindrem encara un quart bloc. El proper bloc serà també un bloc interessant perquè parlarem de territori, sobretot dels projectes estratègics per comarques gironines i quina és la visió de cadascun dels partits. En aquest proper bloc continuarem parlant de territori i, en aquest cas, d'inversions i projectes realment prioritaris i rellevants per comarques gironines. A Barcelona, 2 milions de persones cada dia agafen el bus o el metro. En canvi, a Girona sembla més fàcil el fet d'anar amb cotxe gairebé a qualsevol lloc. Per tant, us proposo que parlem de transport públic. I també d'energia, del parc eòlic i un posicionament del parc eòlic tant de la Badia de Roses com el de Galatea, també. De platges, perquè s'estan perdent moltes platges. Cada temporal s'ha de renovar la platja. Què fem amb aquestes platges? Són alguns els temes, i també, evidentment, d'infraestructures, de carreteres, de l'anella de les Gavarres, són alguns temes que podem proposar perquè, si voleu, els abordem en aquest proper bloc. I comencem amb la intervenció del Partit Popular amb en Jaume Averall. Moltes gràcies. Nosaltres pensem, quan parlem d'infraestructures per a les comarques gironines, pensem que la primera, la més important, és el nou Hospital Josep Trueta. I pensem que no s'ha fet, no s'ha avançat gaire, de fet ja ho he dit abans, hem perdut 10 anys, en 10 anys només hem pactat el solar, el terreny on el farem. Per tant, nosaltres apostem per tirar endavant el Trueta, que sigui una realitat el abans possible, i buscar consensos per arribar a que tots els gironins, de totes les comarques, perquè el Josep Trueta és l'hospital de referència de tots i totes les gironines, puguem veure-ho fet realitat el abans possible. Sense oblidar que ja hi ha uns terrenys a Palamós per un altre hospital, per fer l'Hospital de Palamós, i sense oblidar els CAPs. Nosaltres volem millorar els CAPs, sobretot que no es tregui el servei de pediatria, perquè és la primera línia on es rep els ciutadans quan tenen problemes de salut. Parlem de les variants. Parlar de les variants, el primer que hem de fer és veure si realment són necessàries o no. I si realment són necessàries, si he parlat amb el territori que aquestes variants són necessàries, els governs han de prendre decisions. Es parla amb el territori i es pren la decisió. Ja sé que és complicat saber si passa per un lloc o per un altre, però les variants de les preses i d'Olot hem de trobar-hi una solució. Hem de millorar el rendiment de l'aeroport de Girona.
hem de veure si realment podem fer aquest abaixador de l'AVE i si en polítiques des del Govern de la Generalitat podem millorar les freqüències. I parlant de freqüències, jo vull trencar una llança per la R3. La R3 està, jo crec que té males freqüències, la gent de Puigcerdà i la gent de Ripoll ho pateix. Poso un exemple ràpid i me guardo per després parlar del parc eòlic. La gent de Ripoll no pot buscar una feina, per exemple, a Puigcerdà si vol pujar en tren, perquè el tren o l'ha d'agafar a partir de 9:15 del matí, perquè el tren arriba, el primer arriba a les 9:10. I a l'hora de marxar no pot agafar una feina que acabi a les 7:30 o 8 del vespre, perquè l'últim tren torna a 7:45. Per tant, s'ha de millorar aquestes freqüències. Senyor Terrades, quines són les propostes, en aquest cas, per Vox? En aquesta primera part del debat hem pogut sentir els diferents grups, Junts, Esquerra i el PSC, com feien grans propostes, parlaven de grans projectes que necessita la nostra demarcació, i ho deien des d'una posició com si ells no haguessin governat mai, com si vostès no haguessin estat mai en el govern de la Generalitat. I avui tinc l'obligació de preguntar en nom de tots els gironins per què no ho han fet fins ara. Han parlat dels hospitals, han parlat de renovar carreteres, han parlat de grans infraestructures, però escolti'm, porten vostès 40 anys tornant-se en el govern de la Generalitat. 40 anys. Per què no ho han fet fins ara? Què han estat fent? És que l'únic que els ha preocupat són els seus interessos personals, els seus interessos polítics. Crear una macroinfraestructura política al seu voltant que els garantitzi que al cap de 4 anys tornin a estar allà sentats. Enxufar els seus amics, xiringuitos ideològics. Però polítiques de veritat, infraestructures de veritat que ajuden els ciutadans, no n'han tirat vostès endavant cap ni una. És el torn d'Esquerra Republicana. Senyora Canyigaral. Bé, nosaltres aquí el que li demanaria a la ciutadania és que no només escolti què diuen en campanya, sinó que valori la feina feta, què s'ha estat fent. I aquí, una vegada més, nosaltres ens presentem amb feina feta. Tothom ara en campanya parla del nou Trueta, però aquí, qui va arribar i va posar els ajuntaments d'acord, qui ha estat acompanyant els ajuntaments perquè fessin les modificacions urbanístiques, perquè s'han de fer modificacions urbanístiques, potser tarden més del que ens agradaria, però són importants, i ara ja tenim l'aprovació inicial, i per fi tenim aquests 25 milions d'euros. Hem fet que el Trueta sigui una realitat imparable, i això és feina, això és treballar per als gironins i gironines. En quant a infraestructures, les infraestructures més importants que hi ha avui en dia són les que ens posen, que posen al país, que preparen el país per a la nova climatologia. No podem parlar d'un canvi climàtic que vindrà, sinó que ja tenim, i aquí comarques gironines hem patit molt la sequera i la patirem perquè és un canvi de clima, no és una sequera puntual. Què ens hem trobat? Nosaltres quan vam arribar, fa 3 anys que hem assumit la gestió de les polítiques d'aigua, ens vam trobar retallada, deixadesa i molta falta d'ambició. Nosaltres en 3 anys hem fet més inversions en infraestructures d'aigua que les que s'havien fet en els últims 10. I el que estem preparant és que Catalunya no depengui de la pluja i sobretot, que no hi hagi cap gota del Ter que hagi d'anar a abastir a Barcelona i l'àrea metropolitana. I de fet, no és que ho diguem, és que ho hem estat fent. I en els últims 3 anys, cada any s'ha derivat menys aigua del Ter a Barcelona i àrea metropolitana. De fet, l'any que menys aigua s'ha derivat del Ter ha sigut l'any passat, el 2023, quan ja estàvem en plena sequera. I en quant a transport, crec que aquí també haurien de donar explicacions aquells que no han apostat per als pressupostos 2024, perquè el nostre model de transport públic és clar, totes les comarques gironines han d'estar a l'ATM. Nosaltres l'any passat ja vàrem incorporar la Garrotxa a l'ATM i de fet hem tingut un increment d'un 20% de passatgers en menys d'un any. I el que volíem era continuar ampliant les comarques a l'ATM. I aquí, lamentablement, alguns han prioritzat el partit per sobre del país i de la seva gent. Estem parlant d'inversions i projectes a comarques gironines. Quins són els prioritaris per Junts, senyor Vergés? Jo crec que la senyora Canyigaral és esperpèntic que tregui pit de com han gestionat la sequera.
crec que és a la vista de tothom que ha sigut un autèntic fracàs. De fet, nosaltres, Junts per Catalunya, des de l'oposició, des del Parlament, vam ser qui vam liderar la llei de mesures extraordinàries i urgents contra la sequera, en la qual, entre moltes altres coses, hi havia les infraestructures crítiques, si em deixa acabar, les infraestructures crítiques que haguessin fet que si vostès les haguessin complert, ara en aquest moment, a comarques gironines no caldria estirar tanta aigua del Ter, precisament, es podria complir l'acord del Ter que va signar el president Puigdemont i el conseller Rull, i no tindríem la situació que tenim, que estan patint i de quina manera la pagesia, el turisme, la indústria, i si tot segueix així, doncs aviat l'aigua de boca. Per tant, no es posi vostè tan contenta amb la seva gestió de l'aigua. Nosaltres, a banda d'aquestes infraestructures, abans ho deia, en tema viari, ens comprometem amb la variant d'Olot, ens comprometem amb la C32, també amb la mobilitat interna, i va parlar-ne aquí a l'Alt Empordà, la mobilitat en transport públic entre els pobles. És tan només important que les grans infraestructures. El campus de salut del Trueta n'hem parlat també, des d'un punt de vista evidentment assistencial, però també d'innovació, de recerca, de docència, com un pol d'atracció de talent, però no només el gran hospital, sinó els hospitals comarcals de Palamós, els CAPs, etc. I pel que fa poder revertir l'aigua, a banda de seguir les infraestructures que explicava que hi ha en la nostra llei de la sequera, doncs posem sobre la taula un pla de zero abocament a mar de les depuradores que estan a primera línia de costa per poder regenerar aquesta aigua i tenir més recurs. Una infraestructura que no volem és precisament el tub, la canonada que ens agafa l'aigua del Pasteral, en aquest cas, i la porta cap a Cardedeu, i per tant nosaltres sí que farem aquestes infraestructures hídriques per poder eliminar aquest problema, aquest transvasament que patim de dècades i dècades les comarques de Girona. Senyor Cornellà, si governa la CUP, quines seran les inversions prioritàries? Bé, estem sentint com en plena emergència climàtica, alguns continuen proposant el de sempre, les mesures de sempre, més vials, més variants, més asfalt. Nosaltres el que creiem és que hem de mirar una mica enrere, veure com el segle passat a comarques gironines hi havia molts més quilòmetres de xarxa ferroviària que en l'actualitat, i tornar a invertir en xarxa ferroviària, amb trens, trams, que des de Girona, Banyoles, Olot, Figueres, Roses, Blanes, Lloret, en vez de fer la C32, o el tren tram de les Gavarres. Aquestes sí que són inversions per millorar la qualitat de vida de les persones i per descarbonitzar el país, per assegurar-nos que la ciutadania deixi el cotxe privat a casa. I aquí també cal parlar de la falta d'inversions ja des de fa anys, tant a les escoles públiques, veiem moltíssims barracons i una poca capacitat d'inversió en aquest tema. També veiem com els CAPs, molts estan pendents d'ampliació o fins i tot de fer-los nous i no acaben d'arribar mai. I el Trueta, gràcies al govern liderat per Guanyem Girona, finalment s'ha fet la modificació urbanística necessària per poder-ho tirar endavant després de molts anys de governs i uns i altres, que nosaltres no havíem governat mai, i ara s'ha desencallat. També cal tirar endavant, evidentment, l'Hospital de Palamós, i en temes mediambientals proposem crear el Parc Natural de l'Albera, que els 17 municipis que en formen part ja ho han aprovat en els seus corresponents plens, i també el Parc dels Sistemes dels Canyons de la Costa Brava per protegir com a mínim un 30% de la mar mediterrània, evitant així macroprojectes d'empreses forànies que volen venir aquí a destruir la nostra biodiversitat, a destruir el nostre territori per obtenir benefici i vendre l'energia a vés de saber quin país. Aquesta no és la transició energètica que nosaltres volem per Catalunya. Nosaltres volem una transició pensada pels veïns i per les veïnes, pels ajuntaments i per les empreses d'aquí. Una transició que es posi al servei de tota aquesta gent i que tots aquests projectes es vehiculin a través d'una planificació acordada municipi a municipi, comarca a comarca, i amb una energètica pública creada a proposta nostra que serveixi per vehicular tota aquesta transició energètica i no pas que ens la facin les empreses de fora que només busquen benefici. Senyor Amelló, quines serien les prioritats per Ciutadans a l'hora d'invertir a comarques gironines? Pues a mi a veces, escuchando a los políticos en campaña, siempre me da la sensación de que estás como en una tómbola, porque siempre hablan y hablan y hablan cuando llegan las campañas y después, oye, algo toca, pero a cabo de 4 años seguimos exactamente igual. Y esto es lo que sucede precisamente en las comarcas gironinas. Yo llevo oyendo siempre muchísimas promesas desde que vivo en la provincia de Girona, pero al final siempre encuentro faltar las mismas infraestructuras. Uno, el tema de la sequía, que ahora está pues en boca de todos, pues
tenemos un problema, porque como en un clima mediterráneo tengamos que depender precisamente de la lluvia, pues mal vamos. Pero es que aquí no se han hecho las inversiones que se tenían que hacer. Durante los últimos años aquí lo que se ha priorizado es el procés. Es malgastar dinero, estar hablando de otras cosas en vez de realmente afrontar los problemas que tenemos. No se han hecho aquellas inversiones que se tenían que hacer, por lo tanto no tenemos las desaladoras, por lo tanto tenemos un problema para conseguir agua. Pero lo que han hecho ustedes es cargar precisamente toda la carga en el ciudadano. Aquellos que consumen solamente un 20% del agua, pues ahora parece ser que tienen que pagar todavía más por el agua y que tampoco van a tener que asumir restricciones por su mala gestión. Otro tema, parques eólicos o las energías renovables. Pues nuestro punto de vista, la línea roja precisamente, y aquí sí que podemos compartir algo con la CUP, es precisamente la destrucción de los entornos naturales. Hemos de evitar precisamente la destrucción de los entornos naturales. Pero lo que no podemos hacer con las energías renovables es decirle que no a todo. Porque es que si no, nuestra dependencia energética será todavía mayor. Si nosotros decimos que no a todo, pues Francia terminará diciendo que sí y terminará dependiendo energéticamente de Francia. Por lo tanto, nosotros sí que apostamos por los parques eólicos marinos y que apostamos por campos de placas solares, pero evidentemente la línea roja son la destrucción del entorno. Y después infraestructuras viarias. Estamos bien comunicados con Barcelona, pero lo que nos falta es comunicar bien las comarcas gironinas de este a oeste. O por ejemplo tener un buen acceso a Lloret de Mar alargando esa vía rápida. Tenemos tramos peligrosísimos, por ejemplo de Vidreras, toda la zona de Vidreras a Lloret es un tramo peligrosísimo que hemos de buscarle una solución. O el tramo, por ejemplo, que va a necesitar ayuda del Estado es el que va desde Figueras hasta Besalú. Esa nacional tenemos que terminar de doblarla para poder acceder bien a Olot. Pues todo ese tipo de cosas hay que ponerlas encima de la mesa. Pero no prometan ustedes, precisamente año tras año, las mismas infraestructuras, y prometan que van a dar las mismas soluciones, cuando realmente después ustedes, en los siguientes 4 años, lo que van a priorizar es el procés, el malgastar y el terminar viviendo a cuerpo de rey a costa de los ciudadanos. Senyor Badia, de Comuns, la visió de Comuns al respecte. Doncs mira, per mi crec que és molt important que tinguem en compte quan parlem d'economia i d'infraestructures el canvi climàtic. De fet, l'altre dia la Vanguardia obria dient que la principal amenaça de la nostra economia, la principal amenaça, és precisament el canvi climàtic per l'activitat econòmica, principalment l'agricultura i el turisme. I jo, senyora Canyigueral, discrepo, és que aquí no podem treure pit en què hem fet en el canvi climàtic. I en un cas estic d'acord amb vostè quan li diu al senyor Vergés que això ja ve de lluny. Però clar, és que porten 10 anys el govern, per això parlem d'una dècada perduda. Perquè en la sequera... No, en el govern porten 8 anys en el govern. I en una sequera es van pactar els acords de la sequera, les infraestructures, el 2017. L'única infraestructura que s'ha tirat endavant de l'acord de la taula del Ter és la instal·lació d'aigües regenerades de l'àrea metropolitana, que vaig tenir jo l'impuls que vam fer des de l'àrea metropolitana. Això és una vergonya. No s'ha fet cap infraestructura a Girona i per això sí que ens comprometem que en els propers 4 anys les podem posar totes en marxa. Podem posar totes les estacions d'aigua regenerada, podem recuperar les pèrdues. En energia, el conseller Mascort deia que li feia vergonya la política energètica de Girona. Estic completament d'acord, no s'ha ficat cap megawatt en marxa. Però no dels últims 3 anys, de fa els 10 anys, tornem a la dècada perduda, també amb energies renovables, i aquí nosaltres proposem 100 comunitats energètiques. El Trueta, vostè mateixa va dir que feien 10 anys tard. Ho va dir vostè, va dir fem 10 anys tard, de nou, 10 anys perduts, també en sanitat, i proposem el Trueta, però volem anar més enllà. Volem també un servei bucodental, volem que puguem tenir salut amb la nostra boca, volem una òptica pública, volem un psicòleg gratuït pels joves, volem ampliar la cartera de serveis públics. I en tot cas coincideixo amb vostè, 10 anys perduts. Però també m'agradaria mostrar una preocupació, i és aquesta deriva que està fent el senyor Illa, que crec que s'apropa al negacionisme climàtic. Quan ens parla que l'Ebre ha d'anar a Barcelona, que vol macrocasinos, que vol fer el quart cinturó, que vol ampliar l'aeroport, que vol fer Jocs Olímpics d'hivern. Clar, és que el problema del canvi climàtic ja no és només pel planeta, ja no és només per l'economia, és que qui ho passarà pitjor són la classe treballadora, i per això no ho entenem, que estiguem amb aquest model de país que no només trinxa el territori, sinó que posa en risc també el futur dels més joves. I l'última intervenció d'aquesta ronda, Sílvia Paneque. Sí, estem escoltant alguns discursos que volen aprofitar la lluita contra el canvi climàtic per fer retrocés en el progrés a Catalunya, comarques gironines que nosaltres no compartim. I aquesta picabaralla, que amb això sí, senyor Badia, que coincideixo, aquesta picabaralla és la millor mostra del que ha passat aquests últims anys. És que ens ho vam trobar malament, és que tu hi eres, és que no hi eres, però al final el resultat real és 10 anys on no s'ha fet ni una sola infraestructura del cicle d'aigua. Aquesta és la veritat. Amb afectacions molt greus per alguns sectors econòmics, com són el de la pagesia, com és l'industrial o com és el d'oci i serveis. Aquesta és la veritat
objectiva del que ha passat aquests 10 últims anys. En quant a infraestructures, per nosaltres el progrés va vinculat a les infraestructures i si en algun projecte, jo crec que cristal·litza Comarques Gironines el que dic, és les variants de les preses i Olot. És del tot necessari que aquest pol econòmic industrial que tenim a la Garrotxa doncs, tingui sortida de mercaderies a través d'aquestes variants. També parlem del transport ferroviari amb la millora de la R3 de Rodalies, també d'aquesta ampliació i nova estació a Torelló per tal que la gent del Ripollès i de la Garrotxa pugui tenir aquesta connexió ferroviària. També parlem dels avantatges d'un sistema tarifari de transport públic integral, de manera que puguem implantar la T-mobilitat per tenir, com dic, aquest sistema integrat de mobilitat. I també amb millores de la xarxa viària, sobretot centrades en l'arribada a la Costa Brava. I en l'àmbit de salut. Mirin, el Trueta, saben que ho he dit moltes vegades, per nosaltres és la gran inversió i transformació de Comarques Gironines d'aquesta primera meitat del segle XXI. Però em sorprèn que el representant de la CUP digui que gràcies a Guanyem, jo no sé què li han explicat, però escolti, soc regidora a l'Ajuntament de Girona, no s'ha fet ni l'aprovació inicial. No s'ha fet en l'aprovació inicial. Per tant, treure pit també de què nosaltres hem fet, a part que no sé com els hi cauen els socis de govern, que també formen part del govern amb la CUP, Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, que aquí semblen molt separats, però la capital de la demarcació governen conjuntament. El nou Hospital Comarcal de Palamós, l'últim anunci 2023, és un compromís, i la millora de xarxa de CAPs, per posar alguns exemples, Portbou, que el vàrem introduir en aquests pressupostos que han decaigut, el de Vilafant o els diferents CAPs de la ciutat de Girona. M'ha demanat el senyor Terrades, després, si un cas, a Mandani. Sí, com deia, ja hem vist com tot són promeses i ara veiem com entre uns i altres es tiren els plats pel cap, dient-nos que la culpa la té vostè, la culpa la té l'altre. Escoltin, han estat governant vostès junts, Esquerra i Junts durant aquests últims anys i el PSC que s'ha tirat el rescat de tots els governs sempre que ha tingut l'oportunitat i la conseqüència de tot això, com sempre, l'acaben pagant els catalans de peu, com veuen, com no s'han tirat endavant aquestes infraestructures que necessiten. I una de les més evidents és l'aigua, és la gestió de l'aigua. Perquè si els catalans, sobretot els gironins, estem passant set durant aquests últims mesos, no és pel canvi climàtic, és perquè vostès no han fet la feina que tenien que haver fet. És perquè feia falta unes polítiques de previsió i de gestió dels recursos hídrics, feia falta més infraestructures d'emmagatzement de l'aigua, però també s'havia de renovar tot el que és el sistema de distribució d'aigua, que per més d'un 25% de l'aigua que es recapta es perd en fugues de les canyeries perquè no les han volgut renovar, que algunes tenen més de 60 anys. Poder ja tocava fer una mica d'inversió en aquest sentit. En els últims 10 anys, de procés, sí que hem tingut moltes ambaixades, hem tingut molts calés per TV3, hem tingut molts calés per moltes coses, però per l'Agència Catalana de l'Aigua no han gastat, eh? Aquí no hi han gastat. S'ha quedat sense executar més d'un 50% del pressupost durant aquests últims anys. 540 milions d'euros que vostès no han executat. A mi m'agradaria que ara li diguessin als catalans què han fet amb aquests 540 milions d'euros. Què han fet? Amb què els han gastat? Hi ha poques coses més importants que l'aigua. Amb què s'han gastat els 540 milions d'euros? Per què sempre posen per davant els seus interessos polítics? Per què sempre els importa més la independència, crear divisió, enfrontament i apuntalar els seus privilegis polítics per davant de les necessitats dels catalans? L'aigua és una necessitat molt important i vostès no han fet res. I per això des de Vox el que proposem és un pla hidrològic nacional. La interconnexió de conques i tenir una visió nacional, una visió des de tot l'Estat, que pugui portar l'aigua dels llocs on tenen abundància als llocs més secs. Gràcies, senyor Terrades. És el torn d'en Dani Conellà. Sí, sembla que el PSC de la senyora Paneque li interessi més al Carroc, evidentment, però que no es faci a Girona, que el facin a Tarragona, que allà doncs, la ludopatia i els macroprojectes van molt bé. La realitat és que diferents partits s'entenen per aquests macroprojectes que no serveixen per res, que empitjoren la qualitat de vida de la nostra ciutadania i, en canvi, no s'estan fent polítiques per millorar les freqüències de l'R3, dels regionals, de millorar l'estació de Camallera o la de Torelló. Necessitats bàsiques per la gent que va a treballar cada dia o que al cap de setmana vol anar a gaudir en un altre municipi. I això veiem que no van passant aquí governs tripartits o governs actuals i no es fa absolutament res, ni del Trueta tampoc,
quan evidentment també governava el tripartit, que també en parlaven, però no van fer res. Per tant, no parlin dels darrers 10 anys, perquè aquí podríem anar bastant més enrere i vostès també hi entren i sovint això ho obliden. Nosaltres governem per primera vegada a la ciutat de Girona. Senyor Berai. Sí, jo voldria comentar, com he dit, el tema del parc eòlic. Nosaltres des del minut zero, el Partit Popular es va posicionar en contra d'aquest parc eòlic. Per dos motius, o tres. Un, perquè el territori no el necessita, no el demana. Dos, perquè arrasarà el nostre litoral i sobretot el fons marí. I perquè ens trencarà també el paisatge que tenim a la Vall de Roses. Però és que no es tracta de posar molins o plaques solars. És que no hi ha hagut una política de renovables fixa o ben entesa. I per tant el que busquem nosaltres és l'estabilitat a la xarxa. Que el preu no pugi i baixi depenent de si van o no van els molins o falla la nuclear. L'estabilitat a la xarxa és el bàsic. Primer busquem això i després anem a veure com ho podem fer amb les instal·lacions. I per altra banda, només dir que, per exemple, a l'Empordà hi ha 40 polígonos en 18 municipis. Hem de millorar la seva connexió, la seva... Perquè és la manera de donar-los competitivitat, la seva manera de poder sortir i treure les mercaderies. Gràcies, senyor Berai. Bé, algun dels candidats encara disposa de temps, per tant, és el moment, si volen, d'aprofitar aquest temps per abordar un altre dels punts, per exemple, d'aquest gran tema. Endavant. Romper el hielo. Hemos hablado antes de educación también, hemos hablado de los barracones de Girona, pero es cierto, también forma parte de las infraestructuras. El partido que ha llevado barracón por barracón al Parlamento de Cataluña para eliminarlos ha sido Ciudadanos, en la legislatura anterior, y en esta hemos presentado cientos de propuestas para eliminar esos barracones. ¿Quién ha votado constantemente en contra de la eliminación de esos barracones? Tanto Junts como Esquerra Republicana. No los han querido eliminar. Y con eso tampoco han querido bajar las ratios educativas. Por tanto, tenemos un doble problema. Primero nos encontramos con barracones y con ratios altas. Eloi Badia, ¿es el que tiene el millor temps en aquests moments? Ah, mira, perfecte. Us queden 53 segons. Doncs mira, a mi m'agradaria parlar dels 153 municipis, ara que parlem d'articulació, que tenen menys de 2.000 habitants. I de fet són el 70% dels municipis de comarques gironines i viuen 100.000 persones en aquests municipis petits. I nosaltres creiem que tenen els mateixos drets que la resta de municipis. I també tenim moltes urbanitzacions que es troben en aquesta situació en la que no tenim una equitat territorial. No? I és per això que ens comprometem que en els primers 100 dies, si estem a govern, desenvolupar una cartera de serveis per tots aquests municipis amb l'objectiu de garantir l'equitat territorial, on posarem tres elements prioritaris: les escoles rurals, els consultoris sanitaris locals i l'arribada de la banda ampla. I evidentment han acompanyat també d'una política de transport públic. Comparteixo, i ara en parlava el Dani, no, la política aquesta d'ampliació dels trens trams, de fer aquesta connexió ferroviària, que és molt important, però també necessitem la integració tarifària. De fet, tenim molts municipis de la costa que no estan avui en dia integrats. Tenim Figueres, tenim la Bisbal, tenim Blanes, tenim Lloret, tenim Sant Feliu, que avui en dia no formen part d'aquest sistema integrat. Per tant, integrem tots aquests municipis i proposem dos tarifes assequibles per tot el transport públic. Una tarifa Girona de 15 euros al mes per poder accedir a tot el transport públic i una tarifa Girona jove de 10 euros al mes perquè tots els nostres joves doncs, també es puguin desplaçar i puguin fer servir aquesta xarxa de transport públic, i en guardo aquests 20 segons. La senyora Canyigueral ha demanat torn per esgotar el temps. Sí, 13 segons. Un exemple molt ràpid que permet veure la diferència entre parlar o aconseguir que les coses passin. El ramal de la Mat que ens partia la comarca de la Selva. Esquerra Republicana hem fet possible trobar una solució que garanteixi que la nova desalinitzadora de Blanes tindrà energia, però sobretot que no es trinxi el territori. I això només és Esquerra que aconsegueix que les coses passin. Tanca vostè el bloc, senyora Paniqui. Ah, disculpi, endavant, senyor Vergés. No, té més temps el senyor Vergés, sí. Pues endavant. A veure, parleu tots de l'ACA. El tripartit, que estava format pel Partit Socialista, per Esquerra Republicana i Comuns, va deixar una agència catalana de l'aigua amb 1.500 milions de deute, 1.500 milions. Feina van tenir els consellers que van entrar, acabant amb el conseller Rull i Calvet, que van aconseguir poder sanejar aquest deute
i deixar l'Agència Catalana de l'Aigua amb 500 milions de romanent positiu i 1.000 milions d'euros planificats a 6 anys, entre els quals hi havia, per exemple, la desaladora de Blanes. Aquesta és la gestió que vam fer nosaltres. Amb energia, també, Junts per Catalunya és qui ha portat al Parlament i ha pogut aprovar reclamar les competències no només pels projectes petits, sinó pels grans projectes de transició energètica, perquè el que no pot ser és que ens ho decideixin des de Madrid, sinó que hem de poder decidir nosaltres aquí, des de Catalunya, sobiranament tota la transició energètica del nostre país. I denunciar, evidentment, el PSOE del senyor Illa és el protagonista de que aquí a Catalunya, i són dades de l'Estat, des del 2015 al 2023 s'hagi invertit un 40% menys del que hi havia pressupostat i en canvi a la Comunitat de Madrid un 40% més. Sí, vàrem deixar una desaladora del Llobregat sense la qual no és que ara no haguéssim pogut arribar on hem arribat, sinó que veuríem com aniria el senyor Vergés, si no s'haguessin fet aquestes inversions del tripartit. De fet, tothom reconeix que vivim precisament en aquests moments d'aquesta gran inversió. I el ramal, efectivament, és un exemple de col·laboració amb el Ministeri, no d'embat, sinó de col·laboració, i ens en felicitem que s'hagi arribat a aquest acord. Per finalitzar amb aquests segons que em queden, per parlar de transició energètica, fixin-se, la factura de la dependència energètica que té Catalunya a l'any són 10.000 milions d'euros, 10.000 milions d'euros que paguem tots els catalans i catalanes per no haver fet els deures en transició energètica. Si això ho transportem o extrapolem a comarca gironina, estem parlant d'uns 875 milions d'euros que estem pagat per no haver fet la transició energètica. El nostre compromís és d'aprovar aquest pla territorial d'implantació d'energies renovables. Pues moltíssimes gràcies. Crec que ja el temps que queda doncs, no val la pena... 20 segons, no? Sí, perdó, doncs endavant. Sí, només per fer un matís, senyor Vergés. Jo he estat en el Consell de l'Ús Sostenible de l'Aigua, on hi ha l'ACA, i perdoni, l'ACA saneja el 2017. És que no és cert. I en aquest moment vostès estaven al capdavant de l'Agència Catalana de l'Aigua i, per tant, ja es podien fer les inversions. De fet, quan proposem fer la regenerada de trasbassos, de la Llobregat ens diuen que no en una primera instància. I és quan insistim en que és estratègic per Catalunya, que no podem esperar que arribi la primera sequera, que s'han de començar a fer els deures. Però és que des del 2019, quan el president Aragonès agafa la presidència de Catalunya, aquell mateix any es declara l'emergència per sequera. I era aquell any quan havíem de començar a fer infraestructures. Si li sembla bé, com que ara tenim un quart bloc que serà bastant lliure i és on podem establir debats, serà el moment de fer-ho. Doncs ara sí que tanquem aquest bloc i ara vindrà el quart bloc. I m'agradaria avançar-nos que una de les preguntes que m'agradaria fer és, ja entenc que els preguntarem sobre pactes i entenc perfectament que vostès quina serà la resposta, perquè estem en campanya electoral, però sí que seria bo que poguéssim parlar de línies vermelles. Quins són aquells temes sobre els quals estan disposats a parlar de pactes i quins són aquelles línies vermelles que no volen atrevessar en cap moment. Per tant, és una mena d'adelantament del que podrà ser l'últim bloc, que a més doncs, també tindrà altres temes que no hem abordat o que podem abordar encara amb més longitud. D'aquí una estona tornem amb el següent bloc. Estem en el debat dels caps de llista per les properes eleccions al Parlament de Catalunya del proper 12 de maig i aquest és el moment del quart bloc. És un bloc que hem deixat obert, és un bloc que hem deixat preparat perquè cadascú d'ells doncs, pugui parlar d'allò que realment doncs, potser no ha tingut temps prou per comentar o fins i tot que hi hagi debat entre vostès. No sé si podrem promoure aquest debat o no, però en tot cas sí m'agradaria per obrir el torn de... Que per cert, obrirà vostè, senyor Vergés? Que ens poguéssiu parlar, i això sí que m'agradaria una mica de compromís, quines són aquelles línies vermelles a cadascun de vostès a l'hora de pactar, perquè després de les eleccions hi haurà aquests diàlegs entre partits i haureu de, o no potser, però és factible que s'hagi de pactar. Quines són les línies vermelles, en aquest cas, els temes amb els que esteu disposats a fer pacte i quins no? Senyor Vergés, li proposo el tema, vostè pot dir, és lliure de contestar. Sí, no, agafo el tema. Nosaltres hem deixat molt clar que no farem en cap cas president el senyor Illa. M'agradaria saber si els altres partits independentistes doncs, es comprometen igual que nosaltres. Nosaltres sempre hem apostat per la unitat, no només dels partits sinó independentistes, sinó també de les entitats, i per tant la nostra aposta és per fer un govern independentista, que anem tots junts en el mateix vaixell, però que evidentment les coses siguin molt diferents, que ara en aquesta legislatura que començarà siguem nosaltres els que portem el rumb, els que portem el timó d'aquest vaixell per poder reemprendre, ara sí, el que vam començar l'1 d'octubre, reprendre l'embat nacional. Senyor Melló, és el seu torn. En cas de que Ciutadans arribi a tenir representació al Parlament, quines serien les línies amb les que podríem pactar i quines no? Bueno,
creo que nuestras políticas son muy claras, nuestro cartel electoral es muy claro en este sentido. Nosotros tenemos muy claro a quién hay que detener y qué políticas hay que detener. Una línea roja, evidentemente, es la que siempre ha tenido Ciudadanos, que es no vamos a fomentar independentismo y no vamos a pactar con los independentistas. Aquellos que están rompiendo la convivencia, aquellos que están actuando contra la mierda de la mitad de los catalanes y aquellos que están violando los derechos civiles de muchos de nosotros, pues evidentemente no se les puede dar el poder y tampoco los queremos para gobernar. Por lo tanto, esa es una línea para nosotros sumamente clara. Pero tampoco hay que ser ingenuo. Aquí el señor Illa no va a gobernar. Mientras los votos del señor Sánchez dependan de los siete personas de Junts, aquí el señor Illa no gobierna. Porque evidentemente Junts va a poner unas condiciones y lo que va a hacer es que quieren ser ellos los presidentes. Y entonces lo que veremos será al señor Illa apoyando a Junts o apoyando a Esquerra. Otro nuevo tripartito que es precisamente lo que quiere el PSC en las próximas elecciones y es lo que viene buscando desde hace muchísimo tiempo. Por lo tanto, nosotros queremos ser muy claros. Nosotros vamos a trabajar absolutamente para todos los catalanes y lo que queremos es gobernar para todos los catalanes. Y lo que no queremos es tener ningún tipo de encuentro con aquellos que están rompiendo la convivencia, con aquellos que precisamente dieron un golpe de Estado y todavía no han pedido perdón y están recibiendo una amnistía precisamente por el Partido Socialista. És evident que tots vostès lluitaran per tenir majoria absoluta al Parlament de Catalunya, però també és factible o és possible que hi hagi pactes. En aquest cas, senyora Cañigueral, quins serien els temes d'acord i els temes de no acord? Nosaltres ho hem deixat molt clar. Per nosaltres una prioritat és continuar mantenint aquests bons serveis públics que tenim, però sobretot el finançament singular i el que posem sobre la taula que cal definir ja és el referèndum pactat, això que uneix el 80% dels ciutadans. Nosaltres posem aquests elements sobre la taula, parlem clar i a més crec que Esquerra el que diem ho fem. Crec que aquesta és una de les grans nostres garanties, que nosaltres el que diem en campanya després ho complim, perquè a vegades també hem sentit altres formacions que deien que no negociarien amb en Sánchez ni un cotxe de segona mà i després han acabat negociant per aconseguir exactament el mateix que Esquerra havíem aconseguit 3 anys abans. Senyor Cornellà. Miri, nosaltres tenim molt clar que només pactarem amb els partits que respectin el dret a decidir i que puguem avançar cap a la independència i els partits d'esquerres. Això vol dir que podem negociar perfectament amb els comuns, amb Esquerra Republicana i amb aquells junts del 2017 o abans que era més d'esquerres que el PSC o el PSOE. És a dir, amb aquests junts que trobem a faltar per avançar com a país amb clau social o nacional. Senyora Parec, ja pot imaginar que la seva resposta serà també molt interessant. Quines són les línies vermelles del PSC? Ara potser el decepcionaré, fixi's, perquè de fet nosaltres només tenim dues línies vermelles, que és amb l'extrema dreta de Vox i l'extrema dreta d'Aliança Catalana. Són les dues úniques línies vermelles. I a més, això sí que ho hem demostrat. Quan hi va haver el trencament del govern d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya, ens vàrem oferir ràpidament a ser una força útil a Catalunya, no a un partit o l'altre, útil a Catalunya, i sí, poder pactar i aprovar pressupostos. Aquest ha estat el nostre tarannà en aquests 3 anys i continuarà sent aquest. Evidentment, nosaltres demanem una confiança majoritària amb la nostra candidatura, perquè si no, ja veuen què passa. Més del mateix, desgovern, soroll, fressa, però poca endreça i poca feina. Per tant, confiem que hi haurà aquesta gran majoria en favor de la nostra candidatura, que podrem liderar aquest govern, però com els dic, tenim únicament dues línies vermelles. No sé si tothom pot dir el mateix. Senyor Garay, ens pot dir amb qui voldria parlar o pactar, en aquest cas, o quines són les línies? Jo li explicaré les nostres línies vermelles, que se les tenim molt clares. Nosaltres no pactarem amb cap partit independentista. Això crec que no és un secret i no dic res que no conegui la gent. Per altra banda, com ja ha dit el nostre candidat a la presidència de la Generalitat, l'Alejandro Fernández, si ens hem de sentar a parlar amb algun altre partit, com pot ser el Partit Socialista, el primer que li demanarem és, per sentar-nos a parlar, és que talli els seus vincles, els seus pactes amb l'independentisme. Perquè nosaltres el que pensem és que Catalunya ha estat un canvi i aquest canvi només passa perquè l'independentisme torni o passi a ser oposició. I aquest és el que nosaltres pensem. I aquestes són les nostres línies vermelles. No n'hi ha altres, no n'hi ha altres. La senyora Galliguera ha demanat torn, però en tot cas li demano... Res, acaba el torn i de seguida estic amb vostè. És el torn de Comuns. Doncs bé, nosaltres ho hem dit sempre, nosaltres pactarem amb les esquerres, però sobretot amb aquells partits que volen fer polítiques d'esquerres
I jo, sincerament, no entenc aquesta insistència de la CUP i d'Esquerra de fer-nos creure que Junts pot ser un partit d'esquerres, perquè crec que no és real, i després m'hi referiré, però jo ara volia referir-me a una preocupació que tinc que és real, que és quan el senyor Illa va obrir la porta a poder fer govern amb Junts per Catalunya, perquè crec realment que és un pacte contra natura, contra el seu electorat. Però no és la primera vegada que el senyor Illa ens proposa un projecte contra natura. De fet, el Hard Rock no el defensa la seva militància, no el defensa el seu electorat, només el defensa un 16% de la població de Catalunya. Per tant, quin interès pot tenir algú a tirar endavant un projecte que només el defensa el 16% de la població de Catalunya, si no és els interessos privats que hi ha darrere, de l'especulació, de les immobiliàries, de la banca? I jo crec que el senyor no es va equivocar quan va fer aquesta proposta, no es va confondre. Va llançar una alerta molt clara a tota la classe treballadora de que si no hi havia una esquerra forta, ell miraria cap a la dreta. No? I crec que aquesta alerta que ens va fer, de que era capaç de fer aquest pacte contra natura, ens vam dependre molt seriosament tota la classe social, tota la majoria social i la classe treballadora. Doncs ara sí, és el torn de... Perdó, d'Albert Terrades. Sí, nosaltres ho tenim molt clar, molt clar. La nostra línia vermella és el respecte a la llei, el respecte a la Constitució, i el que està per sobre de tot, més important que la Constitució, és la unitat d'Espanya. I per tant, no pactarem mai amb un partit independentista. De fet, Vox és un partit amb una forta responsabilitat nacional. Quan va arribar el moment, vam ser l'acusació popular i vam sentar al banc dels acusats els que van donar un cop d'estat a l'any 2017. Avui ha arribat el Partit Socialista, que diu que és alternativa, quan en realitat no és alternativa de res. El Partit Socialista s'ha llançat als braços de l'independentisme des de fa massa anys. Ha assumit la totalitat del seu discurs. Els va dir que no hi haurien indults, hi han hagut indults. Va dir que no hi hauria amnistia, hi ha amnistia. Ara diuen que no hi haurà referèndum. Si escoltem els senyors independentistes, ja han dit el que volen, un referèndum. Què farà el senyor Illa? Què farà Sánchez? Donar-los el referèndum. El Partit Socialista s'ha convertit en un partit independentista més i nosaltres tenim clar que amb ells no anirem ni a la cantonada ni a cap lloc. Senyora Canyigueral. Ja hi ha una coincidència, llavors. Bé, he demanat la paraula per introduir un tema que no ha sortit en el debat i penso que és molt important, que és el català. Nosaltres fa 3 anys, quan arribem, quan assumim la responsabilitat sobre aquest tema, el primer que fem és mostrar la xifra, ser transparents amb la ciutadania perquè realment tothom comparteixi la necessitat d'invertir en la nostra llengua. Aquí també ens trobem una vegada més que hi ha hagut moltes retallades, es va tancar la delegació de TV3 a Perpinyà, es va tancar el canal juvenil, es va deixar el Super3 sota mínims i això fa que tinguem l'ús social del català que tenim ara entre la població jove. Per tant, nosaltres hem obert Perpinyà, hem potenciat aquest nou canal que aconsegueix per fi tornar a tenir xifres rècord en les franges d'edat de nens i nenes, perquè si volem que els nens i nenes juguin al pati en català, el que necessitem és que mirin continguts en català. I crec que el català il·lustra una mica quina és la situació que ens trobem ara en el país. En un costat trobem retallades, no hi ha projecte, no hi ha propostes, tot cau sobre personalismes. I per l'altre ens trobem un PSC que ha assumit, que ha comprat les tesis de Ciutadans en el tema de català. Estan parlant de trilingüisme, estan comprant les propostes que feia Ciudadanos i això no ens ho podem permetre perquè lamentablement no podem tenir una Generalitat que sigui una sucursal del govern de Madrid. Necessitem un govern que lluiti per al català i per la nostra llengua. Senyor Berai. Sí, jo voldria posar sobre la taula, en aquest quart bloc, un tema que hi hem passat molt per sobre, no se n'ha parlat, i que és un dels temes que més preocupa als catalans i catalanes i als gironins, que és el tema de la seguretat. No n'hem parlat i realment preocupa. Per què? Perquè sense seguretat no hi ha llibertat. De la seguretat depèn tot. Si els empresaris, si no hi ha seguretat, els empresaris no inverteixen. Si no hi ha seguretat, els nostres avis tenen por de sortir al carrer per ser atracats. Però és que, a més, la gent té por que se li ocupi la casa. I aquí sembla que ningú en faci cas, no? Girona no pot ser el paradís de la delinqüència. No pot ser el supermercat de la marihuana. No pot ser que Girona siguem, i ho he dit abans i ho repeteixo, siguem la tercera província de l'estat espanyol amb més agressions sexuals. No pot ser, és una vergonya. Però tampoc pot ser
que 7 de cada 10 dones tinguin por de patir una agressió sexual. Jo, la veritat és que crec que hem d'actuar. I nosaltres proposem, i hem dit sempre, que actuarem aplicant el model Xavier García Albiol a Catalunya. Ocupes desallotjats en 24 hores, delinqüents residents, multireincidents a la presó delinqüents multireincidents estrangers a expulsió. La seguretat ha de ser una prioritat pel govern de Catalunya. Tenim petició del senyor Cornellà i del senyor Amelló. Sí, el 2017 aquest país realment va avançar en clau social i en clau nacional. Va fer lleis, unes lleis progressistes, que en cap cas cap govern progressista de l'Estat espanyol les ha fet com aquestes. Van fer la llei d'habitatge, la llei del canvi climàtic. Fins i tot van fer un referèndum posant la democràcia per davant de tot, i això ho van fer Esquerra, Junts i la CUP. I nosaltres apel·lem a aquests Junts del 2017 que treballava per la majoria de la població i no per les èlits. I mentrestant, el que sí que veiem és com els comuns han aprovat pressupostos amb el PSC, amb Junts, amb Esquerra, que portaven partides per tirar endavant el Hard Rock o per tirar endavant els Jocs Olímpics d'hivern, que per sort han acabat fallits. No? I aquestes són les polítiques que s'han fet en els darrers pressupostos que s'han aprovat amb el suport dels comuns al govern de Catalunya. I perquè, pel que fa a la llei, posem-ho sobre la taula, un acord d'Esquerra, Junts, PSC i Comuns ha fet que el 25% de la llengua espanyola s'introdueixi a les escoles. Ho ha consolidat. Nosaltres el que proposem és que retiri aquest pacte i que es faci una nova llei d'educació on quedi clar que el català és l'única llengua vehicular a Catalunya. Senyor Héctor Amelló, de Ciutadans. A mi sempre me parece curioso oír al PSC decir que marcan las líneas rojas para aislar a la extrema derecha. Es mentira, no lo hacen, porque bien terminan pactando con Junts. ¿Se acuerdan del lema Roma ladrona? Pues ellos lo aplican aquí, España nos roba y ponen un presidente de la Generalitat, o hablan de polio, que estamos exactamente lo mismo, o ponen un presidente que es abiertamente racista, con comentarios absolutamente racistas y que al final termina identificando a la peor extrema derecha de Europa, que son nacionalistas, que ellos mismos autodenominan nacionalistas, que en Europa los nacionalistas quedan excluidos de cualquier tipo de negociación. Ustedes son los que lo integran en esa negociación y los que les dan vida. Y después a la representante de Esquerra, no se preocupe, que el PSC compre nuestras propuestas, que es mentira, es absolutamente mentira. Si ellos son los impulsores de la inmersión lingüística en Cataluña, que vamos a tener una escuela trilingüe porque lo diga el PSC, no, no, lo que hemos estado defendiendo una escuela trilingüe en Cataluña hemos sido nosotros y con todo el orgullo del mundo, porque precisamente queremos que en Cataluña se pueda estudiar también en castellano. Ellos mañana cambian de opinión, después de las elecciones cambian de opinión, eso no tienen absolutamente ningún tipo de problema. Les dirán que es un cambio de opinión derivado por otro tipo de cuestiones, pero ya les digo que vamos a seguir teniendo inversión lingüística si el PSC llega al gobierno, porque no han hecho nada. Respecto a la seguridad y el tema de los ocupas que nos decía el PP, cuando gobernaban España, ¿por qué no hicieron los cambios legislativos necesarios precisamente para ponerle fin a eso? Porque lo podían haber hecho tranquilamente. Para expulsar a los inmigrantes reincidentes, también tendrían que haber hecho ustedes los cambios legislativos necesarios y no los hicieron. Por lo tanto, volvemos a estar otra vez en la tómbola, que es vamos a hacer, pero cuando han estado gobernando y han tenido ese poder, no lo han hecho. Al final, ¿qué tenemos? Pues la única alternativa para miseria es precisamente lo que nosotros proponemos. La única alternativa y el único que está plantando cara al nacionalismo en Cataluña es esos Ciudadanos, y no de ahora, de los últimos 14 años. Señor Terrades. Bé, com sempre, si no hi és Vox, hi ha temes que no es parlen, temes que no es debaten, i són temes de suma preocupació. I és que hem vist durant els últims anys com uns i altres s'han dedicat a tirar endavant polítiques d'efecte crida, polítiques de fronteres obertes, que ha tingut unes conseqüències nefastes per la nostra regió. Primer de tot, l'augment de la delinqüència, perquè hi ha una relació directa entre l'augment de població il·legal amb l'augment de delictes que es cometen a Catalunya. Però després també hi ha una altra, i és que Catalunya és la regió d'Espanya més islamitzada. I tot això té una sèrie de responsables, que han sigut vostès que han impulsat aquesta sèrie de polítiques, començant per Junts, que va ser el primer que va tirar endavant el projecte dels nous catalans, agafat després per Esquerra Republicana i per el Partit dels Socialistes, inclús pel Partit Popular, que ha regalat la nacionalitat a més de 500.000 persones. Les conseqüències d'aquesta islamització de Catalunya, la primera de totes, la pèrdua d'identitat. Tots aquests que es dediquen a repartir certificats de catalanitat a uns i els altres no fan res quan en determinats barris la cultura catalana desapareix. El català retrocedeix en els barris on estan més islamitzats. Es perd la identitat de la nostra regió, però es perden més coses.
i les dones són les més afectades d'aquesta islamització que està patint Catalunya. Hem denunciat que un bar a Figueres havia vetat l'entrada a dones, un bar regentat per musulmans. Què els hi sembla a vostès això? Els sembla normal que persones apliquin les seves lleis religioses contràries a la nostra forma de viure i vegin les dones els seus drets retrocedits? On s'ha vist a Espanya que dones no poguessin entrar a un determinat espai? Per què vostès emparen aquests discursos? Perquè vostès el que fan és passejar-se per les mesquites i obrir-ne cada cop més mesquites a Catalunya. I una de cada tres mesquites a Catalunya predica el salafisme, la versió més radical de l'islam. I vostès hi van, en aquestes mesquites, a intercanviar el seu vot per impunitat i blanquejament. I les conseqüències és l'augment del radicalisme en els nostres carrers. La conseqüència és que l'islamisme ja ha entrat en el nostre sistema educatiu. És més fàcil a dia d'avui a Catalunya estudiar àrab i cultura marroquí que castellà dins de Catalunya. Això és una vergonya i els responsables són tots vostès. Gràcies, senyor Terrades. És el torn del senyor Badia i després el senyor Vergés. Miri, senyor de Vox, aquestes eleccions, malauradament, hem conegut agressions molt greus. De fet, van enviar un company del Partit Socialista Europeu a urgències, gent d'ultradreta. Van també fer pallisses a voluntaris dels Verds. I no els hem sentit condemnar cap d'aquestes agressions que estan fent avui la ultradreta. Però vostès venen a incidir, no?, amb el discurs de l'odi. Miri, li recordaré una multa que li han fet a la senyora Oriols, per dir que a Catalunya Islàmica hi hauria violacions en grup, mutilacions genitals i matrimonis forçats. Aquest és el discurs d'Aliança Catalana, que com pot veure és molt semblant al vostre discurs, el de l'extrema dreta, el de l'odi, el de dividir. Doncs bé, també m'agradaria posar-ho clar. Quan Junts per Catalunya es parla de la unitat de l'independentisme, quan la fan alcaldessa, la senyora Oriols, i toleren i tenen simpatia aquest discurs i no posen una línia vermella. I quan la CUP ens ve a dir que no, que volem aquells Junts... Que... No, és el Junts que tenim a data d'avui. L'altre dia ens explicava la mesura estrella de Junts per Catalunya. Li deien simplificació de, no, simplificació administra... no, de traves administrativa. I jo m'he estat buscant, dic, què és això de la simplificació administrativa? I m'he trobat un candidat que va portar la mateixa mesura. Li va dir eliminació de traves administratives, el senyor Artur Mas. Doncs bé, al cap de 10 dies feia la llei òmnibus, reduïa estàndards ambientals, privatitzava serveis públics i iniciava les retallades. És aquest el projecte que tenim damunt la taula. I vostès ens venen a explicar que no, que mirem cap a una altra banda. Però no és aquest el projecte que s'està a punt de desenvolupar i no té cap sentit que vostès avui en dia estiguin donant aquest recolzament. Senyor Parellés. Sí, jo li diria, senyor Badia, que si pretén venir a comarques de Girona a importar el model Colau de Barcelona... Que l'agafin endreçat. Si el model Colau és contra el racisme, sí. Venim a imposar aquest model, contra el racisme i contra la xenofòbia. Completament d'acord, és el que venim a fer. Vostès parlen tots, s'omplen la boca de seguretat i al final els qui portem en el nostre programa que ens comprometem a afegir 70 Mossos d'Esquadra a la Jonquera, que donaran servei no només a la Jonquera, sinó a tots els pobles del voltant de l'Alt Empordà, són precisament doncs, Junts Més. S'ha parlat també d'educació, els centres educatius, nosaltres també, seguint amb el programa al qual ens comprometem, impulsarem la reforma i la construcció de centres educatius, d'instituts d'escola, per exemple el de Besalú, el de Lloret, per poder eliminar els barracons que vostès tant parlen i també per climatitzar tots aquells centres educatius que estan pendents encara de climatització. I davant de diàlegs estèrils, senyora Canyigaral, nosaltres som els únics que tenim signat per part de l'Estat espanyol que accepten negociar un referèndum acordat en les negociacions en majúscules que estem duent a terme a Suïssa, de la mateixa manera que tenim signat poder revertir l'espoli espanyol. Hem aconseguit ja... Si em permet, jo no l'he interromput a vostè. I vostès, l'única cosa que han fet ha sigut sumar-se a la nostra estratègia i dir, i nosaltres, una mica més. Ja està, molt bé. Doncs hem aconseguit resultats tangibles, hem aconseguit l'amnistia, a més ens hem sabut plantar quan ha fet falta, hem aconseguit el català al Congrés, el català encarrilat a la Unió Europea, hem aconseguit les competències i els recursos en immigració i ara el que tenim sobre la taula és, com deia, un referèndum acordat, que és el següent pas que hem de negociar i deixant-ho molt clar, i ho va dir el president Puigdemont al seu primer discurs a Elna, que si l'Estat espanyol s'encanta, no ens tremolarà el pols de treure la victòria que ja tenim del referèndum que ja vam fer de l'1 d'octubre.
Li queden 17 segons, després jo, si vols, li agafo torn, faltaria més. És el torn de la senyora Paniqué. Sí, bé, ja ho estan escoltant, picabaralles i retrets entre els socis de govern, per això insisteixo, tot aquell vot que no sigui un vot a la candidatura socialista vol dir continuar amb aquest soroll, amb aquest desgovern, amb aquesta picabaralla que estem veient molt en aquest debat. I també estem veient un assenyalament per diferents qüestions al Partit dels Socialistes de Catalunya, i sí que voldria fer doncs un parell de comentaris i després introduir o intentar introduir un tema que no n'hem parlat i m'agradaria doncs parlar-ne. Per part de la CUP i fins i tot el senyor Badia, que sí que em sumo a les paraules que deia i que defensaven contra el feixisme. No, el Partit Socialista no és prou d'esquerres. Miri, vostès recorden allò de més mestres, més metges, més Mossos? Correspon a l'època del tripartit. Va ser una època on precisament aquells serveis bàsics varen tenir un impacte beneficiós i de millora dels serveis públics d'aquests tres pilars: seguretat, educació i sanitat, més important. Per tant, això de ser d'esquerres, senyor Badia i el senyor de la CUP, es demostra amb les polítiques, no amb el relat. I respecte a la llengua catalana, senyora Canyigral, miri, jo ja sé que a vostè li agrada sempre fer sobrevolar aquesta qüestió. Jo l'he dit moltes vegades, com som fills i seguidors de Marta Mata, que la immersió lingüística porta el segell del PSC, i el que s'hauria de preguntar a vostè és com és possible que en 40 anys que porten vostès governants, més o menys, Junts i Esquerra, amb competències plenes en matèria lingüística, ens trobem justament en aquests moments amb el retrocés més gran de l'ús social del català. Per tant, pregunti's vostè això i deixi d'assenyalar el PSC com un partit poc compromès amb la llengua catalana. Ha demanat torn de paraula el senyor Cornellà. Sí, amb el tema de la inseguretat està clar que la dreta i l'extrema dreta sempre parlen amb els mateixos termes, però la realitat és la que és. Hi ha una justícia que ha d'aplicar unes lleis i aquí s'acaben els temes de seguretat. El que realment passa, i l'extrema dreta i la dreta no en volen parlar, són els problemes que generen aquest model econòmic que estan des de fa anys tirant endavant, que genera més desigualtat, més pobresa, menys oportunitats perquè es retallen els serveis com l'educació, i veiem uns informes PISA que són nefastos, es retalla la sanitat pública, treballs precaris. Veiem un model que va precaritzant i produeix empobriment a la població. No? I aquesta és la realitat. I d'això no en parlen perquè ells representen els interessos dels qui més tenen, no? Dels qui fan realment el negoci, que quan ens diuen que el turisme mou molts diners i d'altres negocis, sí, sí que els mouen. Però van a parar mans de quatre persones i segurament els guarden en paraïsos fiscals. No? I d'això l'extrema dreta no en parla. I quan Junts diu que ha pactat un referèndum, home, no ha pactat un referèndum, que et llegeixi bé l'acord. Junts diu que vol un referèndum i el PSOE diu que no vol un referèndum. A partir d'aquí tornem a estar al mateix de sempre. Un estat que no és com d'altres països europeus, que no reconeix el dret a l'autodeterminació i que poc hi ha a negociar. Gràcies, senyor Cornellà. Senyor Berai. Sí, jo voldria fer dues puntualitzacions. Una, senyor Terrades, amb tot el respecte que sap que li tinc a vostè, no falti a la veritat. No pot afirmar aquí que el Partit Popular ha regalat la nacionalitat a 500.000 persones. No. El Partit Popular s'ha vingut a debatre una iniciativa popular presentada al Congrés dels Diputats per discutir sobre aquest tema, per parlar-ne. Nosaltres mai ens negarem a parlar-ne, perquè la immigració, hi ha gent que fa 10, 15 i 20 anys que estan aquí treballant i encara no tenen la nacionalitat espanyola. I estic parlant de refugiats, de gent que ha vingut de Venezuela, de Bolívia, d'Equador, sent gent que no tenen res a veure amb el que vostè està intentant dir avui. Per tant, li prego que no torni a fer en el que queda campanya aquesta afirmació. I després hi ha una altra cosa. Ja li vaig dir l'altre dia al senyor de la CUP. No pot venir aquí tampoc a dir que els empresaris turístics són uns defraudadors, com acaba de dir. Ho sento. No pot dir-ho. Bé, doncs els temps que tenim són els que són. Si algú de vostès volen esgotar els últims segons... Endavant. Doncs senyor Vergés i després la senyora Paniqué i després vostè.
Dir a la senyora Paneque que nosaltres el que defensem és un front unitari en contra d'aquest atac judicial del 25% del castellà a l'escola. Vostès sempre s'han posat de perfil, de fet vostès són els de l'Èrida i el Bajo Llobregat, que és trist veure com utilitzen a més el castellà recurrentment al faristol del Parlament de Catalunya amb el retrocés evident que tenim de la nostra llengua, que és un pilar fonamental i que nosaltres proposem mesures perquè sigui absolutament imprescindible per treballar i per viure a Catalunya la llengua catalana. Senyora Paneque. Aquí és la mateixa pregunta que li he fet a la representant d'Esquerra. Però volia introduir un últim tema, el tema de la dependència i autonomia personal, que és veritat que en tota aquesta campanya crec que no n'hem parlat. Hem de reduir els temps d'espera de la valoració de grau de dependència. Hi ha moltes famílies que segur que ens estan escoltant. Ens comprometem a reduir un 50% aquest procediment i a integrar l'atenció social i sanitària. Vam veure també en la pandèmia, tristament, com en moltes residències de gent gran doncs mancava, faltava aquesta atenció sanitària. Per tant, ens comprometem a la creació d'aquesta agència integrada social i sanitària i 6.000 noves places residencials i de centre de dia per a la nostra gent gran. Moltíssimes gràcies. I és l'últim torn, el de la senyora Canyarel. Moltes gràcies. No poso en dubte les bones intencions de la senyora Paneque, però aquí el que estem decidint diumenge és si ha de ser president de la Generalitat un senyor que diu Lérida en comptes de Lleida. Això és el que estem discutint. I el que demano a la ciutadania és que valorin en funció de la feina, no dels discursos. I aquí, el pròxim diumenge, el que decidirem és el projecte d'Illa és Espanya, el projecte de Puigdemont és ell mateix i el projecte d'Esquerra Republicana és Catalunya i són els catalans i les catalanes. Gràcies, Laia Canyigueral. I bé, ha estat l'última intervenció. Tothom ha esgotat el seu temps. Segurament hi hauria encara més debat si tinguéssim més temps. És evident que el quart bloc ha estat el més interessant en aquest aspecte de debat, però encara ens queda un minut d'or. Per tant, fem una petita pausa i de seguida cadascú dels candidats tindrà el seu minut per demanar el vot a les properes eleccions. Hem conegut els candidats, hem conegut les seves propostes, si governen, i ara volem demanar-los que us demanin el vot, precisament, i per això nosaltres ens otorguem aquest minut d'or. Hem fet un sorteig previ, evidentment, i obre aquesta intervenció, aquesta última intervenció, Alberto Terrades, de Vox. Em vull dirigir a tots els catalans que avui han tingut l'oportunitat d'escoltar-nos sense les habituals mentides i manipulacions. He pogut comprovar com el PSC, Esquerra i Junts, sí, tenen cares diferents, però al final tots defensen exactament el mateix projecte. Un projecte que destrueix els pilars de la unitat, de la llibertat, de la prosperitat econòmica, de la seguretat i de la identitat de la nostra terra. Però el futur de Catalunya ja no els pertany. Són els veïns de sempre, els treballadors, els pagesos, les mares, els autònoms, els joves, els que construirem aquell futur que uns i altres ens han volgut destruir. A tots vosaltres us vull enviar un missatge d'esperança. Des que Vox s'ha convertit en la primera força nacional al Parlament de Catalunya hem donat passes ferms, hem avançat en debats que abans ningú volia tenir i hem donat veu a tots aquells que abans estàvem silenciats. Ha arribat el moment de conformar aquesta alternativa amb més força que mai. Aquest 12 de maig us demano que voteu en defensa pròpia, en defensa del vostre barri, en defensa de la vostra família, en defensa de la vostra identitat, perquè Catalunya torni a ser Catalunya. És el torn del minut d'or per Salvador Vergés, de Junts. Aquest 12 de maig són unes eleccions absolutament històriques, no són unes eleccions qualsevols. Retorna un president de la Generalitat de l'exili, un president, el president Puigdemont, que ha demostrat què vol dir tractar de tu a tu a l'estat espanyol. I ell torna determinat, des del primer minut, a fer un bon govern, a assumir aquells temes fàcils, però també aquells temes que són més complexos, i evidentment també a reprendre el que vam començar l'1 d'octubre, a reprendre l'embat nacional. Qualsevol vot que no sigui el president Puigdemont és un vot que afavoreix el senyor Illa, que afavoreix l'estat i que afavoreix la submissió. I si tu ets un dels abstencionistes o dels que estàs encara indecis, ara toca no dubtar, ara toca fer costat al president Puigdemont en la seva defensa de la llibertat del país i per poder oferir als ciutadans de Catalunya un bon govern. El minut per en Jaume Veray del Partit Popular. Doncs si esteu d'acord en que podem perdre 10 anys més, com hem fet els últims 10 anys, o si voleu que les comarques gironines segueixin el vagó de cua, teniu moltes opcions. Podeu votar Junts, podeu votar Esquerra Republicana, fins i tot podeu votar el Partit Socialista. Al final, tots són la mateixa cosa.
Si no esteu d'acord amb això, si penseu que no podem perdre 10 anys més, si voleu que els ocupes siguin desallotjats en 24 hores, si voleu que baixin, desapareixin els barracons, si voleu que redueixin les llistes d'espera, que el Trueta sigui una realitat, si voleu que es baixin impostos, si voleu que els nostres avis surtin al carrer sense por, o si voleu una educació de qualitat, trilingüe, i amb llibertat pels pares per escollir el centre, només teniu una opció, i aquesta opció és votar Partit Popular. Perquè el vostre vot ho canvia tot. Perquè un Partit Popular decisiu és una Catalunya que canvia. I si una Catalunya que canvia és una Catalunya millor. Per tot això, us demano el vot pel Partit Popular. Perquè tu voto lo cambia todo. Eloi Badia, de Comuns. Doncs mireu, els comuns tenim molt clar qui som i d'on venim. Som els que posa topalls de lloguer i fa que el transport públic sigui gratuït, els que pugem 100 euros a les pensions i 400 euros al salari mínim, els que volem la reducció de la jornada per poder viure millor, els que pugem els impostos a la banca, a les elèctriques, a les grans fortunes i els baixem a la classe treballadora, els del que diem que la llei sí o sí i diem no a la tauromàquia, els que apostem per les 20 setmanes de la conciliació maternal i paternal, els que plantem cara al racisme i a la xenofòbia, els que volem noves competències i també un millor finançament. Som la gent comuna, els que hem aconseguit grans avenços en minoria al govern de l'Estat. Imagina't què podríem fer si entréssim en força al govern de la Generalitat. Els comuns som l'única garantia i el teu vot ho és de que tinguem un govern d'esquerres que impulsi polítiques d'esquerres. Laia Galligueral, d'Esquerra Republicana. Esquerra Republicana hem liderat el país els últims 3 anys i podem dir amb orgull que hem fet avançar el país i les comarques gironines. Hem aconseguit xifres rècord, més mestres, més Mossos i Mosses, més personal sanitari, més gent treballant que mai, l'atur més baix dels últims 15 anys, però encara tenim ganes de treballar molt més i anar molt més enllà. El nostre model és aquest, bons serveis públics i més i millor feina per a tothom, perquè això dona qualitat de vida. I tot això mentre defensem el català amb inversions, amb recursos, amb fets i amb resultats. Esquerra som els únics que podem garantir defensar la llibertat del nostre país, però al mateix temps lluitar i millorar la vida de les persones, dels catalans i de les catalanes. Per això et demanem la força per poder continuar treballant i continuar fent avançar el país i les comarques gironines. Dani Cornellà, de la CUP. Gràcies. Aquest 12 de maig, això va de model de país. I aquí cal que cada veí i veïna de comarques gironines decideixi si vol continuar com ara, si vol continuar amb feines precàries, temporals, o vol un nou model que garanteixi que el jovent es pugui quedar, que les famílies i les persones treballadores tinguin uns bons salaris i puguin accedir als serveis, que l'habitatge sigui un dret bàsic i garantit, i no com ara, que no podem pagar els lloguers. Tot aquest jovent, la pagesia, els autònoms, el petit comerç, la gent treballadora, la gent que pateix dia a dia els augments de preu, que quan vas a comprar al supermercat ja no pots pagar, que està desenganyada de la classe política. Ara pot triar la CUP, fer-la forta perquè passin coses al Parlament. Defensem la terra, defensem les comarques gironines, amb tu podem tornar a reprendre la lluita per la independència i pels drets socials. Héctor Amelló, de Ciutadans. El próximo 12 de mayo, los votantes constitucionalistas nos jugamos mucho y tenemos dos opciones. Una, taparnos la nariz y votar a los de siempre sabiendo que te van a traicionar, o un voto leal a Ciudadanos. Si tú lo que quieres es una Cataluña para todos, una Cataluña en libertad, una Cataluña donde haya una voz que plante cara al nacionalismo y al independentismo, ese es tu partido, Ciudadanos. También, si quieres una Cataluña donde abrir una empresa sea fácil, donde se paguen menos impuestos, donde haya menos burocracia. Si eres la clase media y quieres pagar menos impuestos, llegar a final de mes, tener acceso a la vivienda, tu partido también es Ciudadanos. Si quieres una escuela trilingüe, donde no te señalen por el idioma que hablas, donde puedas estudiar en tu lengua materna, tu partido es Ciudadanos. El 12 de mayo nos jugamos mucho. El 12 de mayo, deténlos. El 12 de mayo, confía en nosotros, confía en Ciudadanos. I per últim, del PSC, Sílvia Paneque. Sí,
Sí, moltes gràcies. Mireu, Catalunya i comarques gironines és una terra d'innovació, de somiadors, de constructors de futur i per això molts de nosaltres hem tingut oportunitats. Hem demostrat des del Partit dels Socialistes que tenim capacitat d'arribar a acords, de superar dificultats, sempre que sigui pel bé comú. I s'ha demostrat també que la nostra força rau en la unitat civil de Catalunya, que és quan hem treballat junts que hem aconseguit les millors fites. Hem defensat també que la nostra llengua, la nostra cultura, la nostra història, història ens uneix, que la nostra identitat és rica, és diversa, és única i, de fet, les propostes que avui us hem presentat són propostes que volen unir i interpel·lar a la majoria de gironins i gironines. Una majoria compromesa amb una manera de fer rigorosa, amb una política educada i amb una política de vocació de servei. Per això us demano una gran majoria, un gran suport, confiança, perquè finalment nosaltres volem treballar per tots i totes, que és la millor manera de treballar per Catalunya. Senyor Sandies, ha estat un plaer. Quin plaer veure les cares dels cartells en aquest escenari, en aquest teatre. I us desitjo moltíssima sort el proper diumenge. Moltes gràcies. És moment també d'agraïments. Agraïments als candidats que han volgut estar un any més amb nosaltres per debatre en respecte a aquests temes. També a l'Ajuntament de Roses, que ens ha cedit aquest espai increïble, un espai en el Teatre Municipal on hem pogut fer aquest debat amb un públic que no heu vist amb càmeres, però que estan aquí presents, que s'han mostrat molt orgullosos amb els seus candidats. I bueno, també volem personalitzar especialment a la Fina i al Rafael, que han estat amb nosaltres, amb tot l'equip d'Empordà Televisió i de la resta de televisions, doncs, preparant aquest petit debat que esperem hagi estat del vostre grat. Gràcies a tots, com he dit, i fins a molta sort a tots i fins al proper debat. Moltes gràcies.